Què tal? Bona nit. Salutacions des de la sala La Canal de Tona, a punt per viure el segon dels debats que organitza el 9-9 i el 9 Televisió en motiu de les eleccions municipals que se celebraran el 28 de maig. Com dèiem, avui és el torn de parlar de Tona, un debat que es pot seguir en directe per al 9 Televisió i més enllà d'aquesta difusió per la televisió. Avui ens hem desplaçat aquí, en el municipi tonenc, i en aquesta magnífica sala de La Canal ens acompanya un nombrós públic que vol escoltar de primera mà les intervencions dels candidats i candidates. Remarcar que aquest debat també té un seguiment paral·lel a les xarxes socials, es podrà seguir amb l'etiqueta el 9928M i també Osona 28M. També hem d'explicar que aquesta mateixa nit el 9-9 i el 9 Televisió està fent, en col·laboració amb Ràdio Taradell, el debat de les eleccions municipals de Taradell. En aquest cas, aquest debat es pot seguir a través del canal de YouTube del 9 Televisió. Els debats, quins són els objectius d'aquests debats electorals? Doncs poder escoltar les propostes, les idees, els projectes que tenen els candidats i candidates de cada municipi i després també poder contraposar, poder debatre, poder complementar les idees d'uns i altres. Si els sembla bé, comencem saludant els protagonistes d'aquest vespre avui aquí a la sala de La Canal. Són els candidats i candidates a l'alcaldia de Tona i tenim a la meva dreta, Lluís Gès, candidat d'Aixequem Tona. Bona nit i benvingut, Lluís. Bona nit, moltes gràcies. Benvingut a tothom. Tenim també a Judit Cerdà, candidata d'Esquerra Republicana de Catalunya. Bona nit, Judit. Moltes gràcies, benvinguts i benvingudes. També a Berta González, candidata de Junts. Bona nit, Berta. Bona nit, moltes gràcies. I a la meva esquerra, Josep Salom, candidat de Tona Avança. Benvingut. Moltes gràcies. Josep Manel García, per part del Partit Socialista de Catalunya, bona nit. Bona nit, moltes gràcies. I Francisco Rivas, candidat del Partit Popular, també benvingut a la sala de La Canal. Moltes gràcies. Expliquem una mica el funcionament d'aquest debat. La idea és que es llenci un bloc temàtic, una àrea concreta en què es podrà desenvolupar el que els candidats creguin oportú. Tindran una primera ronda en què parlaran al voltant de 2-3 minuts i podran exposar el que ells creguin sobre aquell tema que s'estigui tocant en aquell moment. Un cop finalitzat, un cop hagin parlat tots ells, s'obrirà una segona ronda en què es podrà complementar, afegir, rebatre, matisar algunes de les intervencions que s'hagin sentit. Si els hi sembla, anem ja entrant en matèria perquè tenim una hora i mitja, tenim un temps limitat i tenim molta teca per endavant i el que és interessant és aprofundir en aquests temes que poden ser d'importància de cara als propers 4 anys. Obrirem el primer bloc temàtic i en aquest cas ho farem amb la temàtica d'habitatge i urbanisme. En aquesta parcel·la s'hi pot englobar des de la pregunta de si falta habitatge de lloguer assequible per als joves, per la gent gran. També es poden tocar temes de mobilitat, com per exemple els canvis que s'han fet al barri de l'Arrabal. Per tant, aquesta carpeta en què els candidats i candidates poden aprofundir en habitatge i mobilitat. Arrenquem amb aquesta primera intervenció i ho farem amb Lluís Gès, candidat d'Aixequem Tona. Veuran que cada cop que obrim un nou bloc temàtic li tocarà encendre la metxa, iniciar el torn de paraula a un candidat diferent. Anirà rotant perquè no estiguin tots a la mateixa posició de parlar. Com dèiem, bloc d'habitatge i urbanisme, primer torn de paraula per al candidat d'Aixequem Tona, Lluís Gès. Endavant. Bé, per la nostra part, entenem que habitatge és un tema de primera línia que genera molta preocupació.
ens agradaria que hi hagués un govern ampli que permetés que hi hagués una persona, una regidoria exclusiva d'habitatge. D'altra banda, entenem que s'ha de desenvolupar el programa d'actuació municipal d'habitatge, que fixa uns objectius i unes línies estratègiques i, a més, estableix ja unes actuacions. Entenem que cal treballar amb les diferents administracions, començant per la Mancomunitat La Plana, que és la més propera que tenim, l'Agència de l'Habitatge de la Generalitat de Catalunya, així com l'Oficina d'Habitatge de la Diputació. Creiem que s'hauria de treballar en el llistat que s'ha fet de pisos buits o que no estan utilitzats per veure, en funció de la nombrosa normativa que s'ha tret darrerament, bueno, darrerament, els últims anys, quines possibilitats ens dona, pisos ocupats, pisos buits, grans tenidors, en fi, s'ha d'estudiar molt bé perquè, de fet, hi ha el cens, però s'ha de treballar. Llavors, també creiem que s'han de promoure noves formes de tinença de l'habitatge, com podria ser cooperativa, masoveria, etc. I un altre tema molt important que lliga amb el següent del que parlaré, que és l'urbanisme, que a Tona tenim POUM des del 2011. Hi ha tota una sèrie de sectors per desenvolupar, plans parcials urbanístics, plans de millora urbana i polígons d'actuació urbanística. Si es desenvolupessin tots, ens sortirien uns 900 habitatges de renda lliure i 276 habitatges de promoció pública. A més, l'Ajuntament, per llei, s'adjudica el 10%. Per tant, és un tema que crec que s'ha de treballar perquè, després de 12 anys, val la pena estudiar-ho i mirar que es desenvolupi. Entrant ja al tema de l'urbanisme, aquest que he dit és un dels temes, un altre és aquest, també el fet de desenvolupar sectors, el marge de per l'habitatge també et dona sol públic. Hauria d'anar al gra, Lluís, sisplau. De manera concisa, aquesta part d'urbanisme per escoltar els altres, sisplau. Anar al gra. Que hauria d'anar acabant, si us plau. Bé, doncs, s'ha de mirar que es desenvolupi per aconseguir sòl públic al marge d'habitatges. També entenem que s'hauria de revisar el catàleg de masies per aconseguir que, de manera que ho veu ara urbanisme, s'autoritzi fins a 4 masies per habitatge i nous usos per fer-ho rendible. I un altre tema també seria, o és, acabar amb el pla especial del centre, així com una ordenança de paisatge per ajudar un millor desenvolupament o desenvolupar-se del comerç local. Molt bé, Lluís, doncs moltes gràcies per aquesta intervenció. Els demanaria això, ser concisos, aproximadament uns 3 minuts d'intervenció. No l'he presentat al principi del debat, però porto un company de fatigues per moderar aquest debat, que és el meu cronòmetre, que em servirà una mica de referència de quan van parlant cada candidat. Per tant, jo quan vegi que s'estan passant una mica els hi faré un primer toc d'alerta i al final, si els he de tallar, ho faré. Això, ser concisos. Continuem amb aquest bloc d'habitatge i d'urbanisme. Quina és la proposta que té Esquerra Republicana? Esquerra, coincidim en que l'habitatge és un problema. Jo crec que tots això ho tenim assumit. Tenim una oficina d'habitatge ja a través de la Mancomunitat i per tant el que creiem és que el que cal fer és potser donar-la a conèixer perquè la majoria de la ciutadania poder no la coneix i aquesta oficina seria la que hauria de desenvolupar la nova llei d'habitatge que es va aprovar el mes passat la Generalitat. Hauríem d'estudiar quines possibilitats ens dona. Evidentment el que primer ja se'ns ocorre a tots és que tenim molts pisos buits, vivendes buides i que hauríem de mirar de donar atractius perquè fossin prou atractius per llogar. Per tant, aquesta oficina, una de les primeres coses que podria fer seria això, buscar aquestes facilitats. Com deia en Lluís, també, aquesta legislatura hem fet el pla especial del centre, però aquest pla especial el que fa és protegir certs tipus d'identitat del centre, per no perdre l'essència del poble. El que no pot fer, perquè és un pla especial i no ho pot fer per llei, és un canvi d'usos. Això hauria de ser una modificació del POUM. En els solars municipals, com deia ell, estudiar-los també per mirar quines possibilitats tenim de cara a construir-ho. I una part important seria el centre estudiar les plantes baixes, els usos de les plantes baixes.
No podem deixar de banda tots els comerços i, per tant, no podem dir ara només hi farem vivendes perquè ens quedarem sense comerç i no ho voldríem pas. Però sí que es pot estudiar quines possibilitats hi ha per volumetries, per usos i mirar d'encabir-ho. Voldria fer només un apunt sobre el Raval, perquè ha estat un tema molt controvertit últimament en quant a mobilitat. Era una demanda ja de feia molts anys. De fet, em sembla que els primers estudis ja es remunten al 2016 o així, vol dir que ja era una cosa estudiada. Ho hem posat en pràctica, però tothom ha pogut veure que és adaptable, que precisament no hem fet obra ferma, sinó movible perquè es pugui adaptar. Hem d'anar per aquí perquè hem de recuperar terreny als cotxes i realment s'ha reduït molt la circulació i hem millorat molt en seguretat. I segur que hi ha moltes coses a millorar, eh? Per tant, també hauríem d'enfocar a la propera legislatura les millores del Raval. Molt bé, doncs moltes gràcies, Judit Cerdà i Berta González de Junts per Catalunya. Endavant. Molt bé. Des de Junts, la nostra proposta és que nosaltres hem estat parlant amb la part propietària d'un edifici existent a Tona per estudiar la viabilitat de l'ús d'aquest edifici. Tenim la taxació, tota la documentació pertinent d'aquest edifici i, per tant, tenim també la taxació, tenim la fitxa tècnica, etcètera, etcètera. I el que hem volgut veure és el diferent ús que li podríem donar a aquest edifici i la viabilitat i, de fet, poder fer doncs, habitatge per a joves i fins i tot un co-living. Llavors, clar, això necessitem finançament extern, no? Ja sigui per a l'Institut Català del Sòl, ja sigui per a un Next Generation, ja sigui doncs, per programes d'ajudes, de rehabilitació integral d'edificis, etcètera, etcètera. Això per una part. Per altra banda, també volem crear un pla de detecció de pisos buits, com deia la companya i el company. Doncs amb nosaltres el projecte seria amb la finalitat de ser pisos socials, en aquest cas. I per últim, també ens agradaria apuntar des de Junts que, home, durant aquests 16 anys doncs de mandat no s'hagin treballat aquestes polítiques d'habitatge, perquè potser ara doncs no ens trobaríem amb una problemàtica com la que tenim a Tona, no? Que tenim tants exiliats tonencs a diferents municipis i que, per tant, ens agradaria que això s'hagués pogut treballar una mica abans per no trobar-nos en aquesta tessitura i aquesta problemàtica d'avui en dia. Gràcies. Molt bé, moltes gràcies, Berta González. Josep Salom, les seves propostes d'habitatge i urbanisme. Endavant. Molt bé, moltes gràcies. La veritat és que s'han tocat diversos temes i aquest és un dels temes i és un dels aspectes prioritaris de les nostres propostes de programa pels propers 4 anys. Per tant, m'hi entretindré una estona. No? 3 minuts. La veritat és que hi ha una mancança d'habitatge, especialment de lloguer. Costa molt aquí tornar a trobar habitatge de lloguer i l'habitatge de compra, que n'hi ha una mica més, a uns preus doncs, molt cars, que sobretot el jovent de Tona no pot pagar aquests diners. I llavors què ens trobem? Doncs que hi ha joves de Tona que han de marxar del poble, no perquè vulguin, perquè els agrada viure a Tona, es voldrien quedar aquí, però s'han de buscar la vida per poder trobar un habitatge. Aquest és un problema, al nostre entendre, un dels principals problemes que tenim com a poble i hem de posar-hi solució. La primera cosa que nosaltres farem si estem al govern després de les eleccions és la creació de l'oficina local d'habitatge, perquè Tona necessita que hi hagi un ens que reguli, que gestioni totes aquestes polítiques d'habitatge, d'intermediació, de tenir una borsa pròpia d'habitatge, de vivendes de promoció oficial, de recerca i canalització de subvencions, d'intentar negociar amb propietaris per impulsar, per tirar endavant doncs, els polígons d'actuació urbanística que hi ha en aquests moments sobre el paper, que es poden fer però que no s'han desenvolupat. No? En aquest sentit, el nostre compromís és que en aquests 4 anys es faran 60 pisos de vivenda de protecció oficial, sobretot per a joves. 60. També farem un pla d'incentius per recuperar habitatges buits que n'hi ha, sobretot a la part cèntrica i part històrica del poble. No? En aquest sentit, també, nosaltres ens proposem canviar l'ordenança que regula en aquests moments el carrer Major i el carrer Barcelona perquè alguns locals buits puguin passar a ser habitatge, perquè ens trobem doncs, que si falta habitatge anem a buscar les maneres de posar
més habitatge a disposició de la gent de Tona. Hauria d'anar acabant, Josep. I en aquest sentit, doncs, lamentar que precisament doncs, ara s'ha fet una moratòria de permisos al centre del poble i que, per tant, no es pot edificar ni es pot fer obres, quan el que hauríem de fer és facilitar que hi hagi aquesta activitat, sobretot amb el tema d'habitatge. Molt bé, doncs moltes gràcies, Josep. Passem al Partit Socialista de Catalunya, Josep Manuel García, les seves propostes en aquest àmbit d'habitatge i urbanisme. Sí, és evident que a Tona falta habitatge, no només per gent jove, sinó per gent que no té un poder adquisitiu suficient com per poder llogar pisos. Llavors, és un tema bastant complicat. Les últimes notícies que hem sentit, aquest pla de la Generalitat pel tema d'expropiar pisos o habitatges de grans tenidors, hem de veure com està, si és el cas de Tona que hi hagi algun municipi, un habitatge així. Si no, el que haurem de fer és, d'entrada, mirar els pisos buits que hi ha a Tona i reconvertir locals buits que hi ha a Tona també i veure si els podem fer com a habitatge social. Pensem en els joves, però també pensem això en persones, amb fills que han perdut la seva feina i que no poden disposar dels diners suficients per tenir un lloguer. Per això hem de buscar habitatge social. Pel tema del POM, dir que potser hauríem de revisar-ho i veure si realment és realista. Hauríem de veure realment què és el que necessita Tona. Pel tema del Raval, dir que creiem que ha sigut un error la manera de fer-ho, tant al Raval com altres parts de Tona, de fer canvis que són essencials per a la vida de la gent. No s'ha explicat a la gent abans de fer aquests canvis i crec que és essencial parlar amb la gent, que els veïns i les veïnes s'acostin a l'Ajuntament i diguin les necessitats i si els canvis que es volen fer realment els beneficien. Per això hi ha hagut aquest problema. No podem estar esperant a que els veïns i les veïnes vinguin als plens a queixar-se perquè hi ha hagut un canvi als seus carrers. Molt bé, doncs moltes gràcies. I Francisco Arribas, per tancar aquesta primera ronda, les seves propostes en habitatge i urbanisme. Lo primero decir que me gusta escuchar las propuestas que llevan, pero la mayoría de aquí ha gobernado 8 años, 4 años, Y seguimos teniendo los mismos problemas y no han visto de lejos lo que llegaba, ¿no? Que la gente joven quiere quedarse, que personas que vienen de Barcelona porque es un pueblo precioso y donde se está muy a gusto y prácticamente no se ha hecho nada. Entonces ahora que vienen las elecciones nos ponemos todos de cara al pueblo y a endulzarle los oídos, ¿no? Pero bueno, eso es una crítica personal, ¿no? Yo por mi parte y por el partido comenzaremos con un estudio real, con una pequeña reunión con las fincas que tenemos por el pueblo, qué solicitudes tienen y así también saber el impacto real que tenemos, ¿no? A continuación, dependiendo del alcance del problema, tenemos varios conceptos a estudiar, de qué terreno dispone el ayuntamiento, que sean nuestros, cuáles se pueden construir, independientemente cediendo a constructoras. De ahí, ¿cuál son lo que han vendido ellos? Damos, nos hacen 60 pisos, nos quedamos 10, nos quedamos los que nos pertocan y lo damos para alquileres para gente joven o para personas que no llegan a final de mes, ¿no? Aparte de eso, las posibles recalificaciones que se puedan hacer en terrenos pues, que ahora mismo pues, están alrededor del pueblo y que prácticamente pues, se podrían destinar para más viviendas, ¿no? Para uso urbanístico. Luego otro tema que Tona también tiene un problema, que tenemos muchas casas antiguas que están abandonadas o casas que están en desuso. Hablar con los propietarios, si es que hay o si, no sé, han podido fallecer y la casa lleva 30 años. A ver si se puede captar esa casa para el municipio y ir adaptando si el presupuesto va dando para adaptar estas casas para que sean viviendas útiles para jóvenes y otras personas, ¿no? Pues reuniones con las posibles constructoras interesadas en estos terrenos que se podrían hacer públicos. Y hauria d'anar acabant, Francisco. Y reducciones, sobre todo para los jóvenes,
que van a entrar en su primera vivienda, ¿no? Reducciones de pagos, de que el ayuntamiento pueda reducirle los costes, ¿no? Esto es lo más interesante. Y luego los alquileres, ponernos, porque hay muchas personas que no quieren alquilar porque ya no se fían, ¿no? Hay gente que no paga, gente que no puede, que el ayuntamiento fuera intermediario entre la gente que va a alquilar y el que alquila, y sea un intermediario que dé el sello de garantía de que se comprometen y van a aceptar los cambios que puedan haver. Molt bé, doncs Francisco, moltes gràcies. Hem tancat aquesta primera ronda d'exposicions, han sortit diverses idees, no sé si es vol matisar, afegir, complementar alguna opció. Lluís ja és en primer lloc. Hi ha un parell de qüestions. S'ha dit que es farien 60 pisos nous. A mi m'agradaria saber a on, si no és després de desenvolupar algun sector, perquè l'urbanisme no és fàcil i no és avui per demà. No hi ha patrimoni municipal sol i a l'habitatge, hi ha zero terrenys, zero euros. Per tant, ho veig complicat, però bueno, es pot treballar. Jo crec que si hi ha una regidoria es pot treballar i a partir de la feina que es faci, poder més endavant oficina d'habitatge, poder sí, però d'entrada veig que el principal és que es treballi el tema i crec que la millor solució és una regidoria pròpia. Pel que fa al carrer Raval, jo, a més, en soc veí. L'Ajuntament ens va convocar 3 vegades. Hem anat a la reunió, s'ha parlat, després de cada reunió s'han fet petits arreglos i és evident, n'hi va haver una no fa gaires dies i també va sortir que de moment hi ha el tema de l'aparcament i que algun sector sembla que els cotxes corren molt bé. Es va dir que mirarien de posar elements de jardineria perquè no corregin tant i l'aparcament s'habilitarà a la guixera facilitant accés, pavimentant i posant enllumenat. Els veïns en general n'estem contents. Judit Cerdà. Sí, molt breu. S'ha comentat els locals buits, un canvi d'ordenança. No, és un canvi de POUM i tots sabem que això és llarg, que requereix d'uns estudis llargs, complicats, que s'ha d'anar a Manresa Urbanisme i que ho ha d'aprovar. Per tant, no és un canvi d'ordenança el tema dels locals. Llavors, en Francisco, que deia que no s'ha fet res, estic d'acord que s'ha fet poc, durant molts anys. Nosaltres hem aconseguit en aquesta legislatura 2 pisos socials. Per tant, dos en dos, sabem que no és suficient, evidentment que no, però n'hem aconseguit 2 que s'estan construint. I de goules que no n'hem parlat, per les empreses, perquè igual que falta habitatge... En parlarem després, sí, perquè entrarem en economia, parlarem després. ¿Se puede hacer réplica? Sí, aniran arribant, però fem el torn. Quan arribin, apunteu-vos a la idea que tingueu per contestar i arribarem de seguida. Berta González, si vols fer alguna rèplica. Només un apunt pel tema de la Raval. Ens consta que hi ha una part del veïnat que estan molt contents amb totes les actuacions que s'han fet, d'acord? Però sí que és cert que hi ha una part dels veïns, potser més tocant el gelec, que de fet van vindre al ple, van fer les seves queixes a l'equip de govern, etcètera, etcètera, i també em consta que l'equip de govern el dia següent o a la setmana següent ja van anar a parlar amb aquests veïns per posar solució. Però sí que és veritat que hi havia una manca d'aparcaments, perquè aquests veïns, principalment la queixa era, no els havia arribat una carta informativa amb la qual se'ls expliqués que es feien uns canvis de direcció de sentit, de circulació, d'acord? I que, a més, se'ls va treure certs aparcaments. Per tant, clar, aquests veïns no tenien aquesta informació i quan es van trobar que de cop i volta la policia estaven canviant sentits de la circulació, etcètera, etcètera. Fins i tot un veí que tenia una autocaravana, no podia girar, i uns certs problemes que es van exposar. Vull dir que jo el que penso és que el que es tindria que haver fet poder és haver parlat amb tots els veïns, tot i que, insisteixo, quasi tots estan contents amb les actuacions que s'han fet al barri del Raval, però tot i així aquests veïns que van vindre al ple, haver-los potser ha mancat, jo crec, comunicació i informació en aquest sentit, tot i que em reitero, em consta que estan contents i al final han fet reunions i tal i s'han pogut posar d'acord. Però em sembla que la queixa principal era aquesta manca d'aparcaments i no haver tingut aquesta informació en el moment. D'acord. Sí, no estic d'acord. El seu torn. No estic gens d'acord amb aquestes afirmacions. La manera com s'ha fet,
i que tots els veïns estiguin contents, això no és cert. Els veïns del carrer Raval segurament que sí, el carrer del Sac, i és normal, aquesta part està bé. La resta de veïns, almenys els que hem pogut parlar nosaltres, doncs no estan gens contents. S'ha fet sense consens i s'ha fet uns canvis de direcció i de sentits, valgui la redundància, sense sentit. Nosaltres ens comprometem a que això esperarà, es consensuarà amb els veïns, com ha de ser tota aquesta, la circulació de tota aquesta zona, i es posarà el comptador a zero. Però sempre tenint en compte l'opinió dels veïns. I aquí jo voldria afegir una cosa, perquè s'ha fet esment que això és un projecte doncs, que ja se n'havia estudiat i que ja havia estat sobre la taula, i és veritat. Però aquest projecte, l'última cosa que es feia al projecte era els canvis de sentit de circulació. I el que necessita el barri de l'Arrabal, tots aquests carrers, sobretot la zona del Montserrat, Gelec, Sant Miquel, 11 de setembre, Passatge Montserrat, etc., és posar-los al dia. S'ha de millorar tots els serveis, s'ha de fer actuacions amb clavegueram, s'ha de fer tota una sèrie d'actuacions per envellir i per posar el barri al dia, que s'ha de fer previ als canvis de circulació, que no deixa de ser un maquillatge. No? I, per tant, aquest és el nostre compromís. En quant als habitatges de promoció oficial, en fi, els dubtes que pugui tenir el candidat d'Aixequem ja els hi resoldrem, però nosaltres ho hem estudiat i tenim aquesta previsió, òbviament que no es fa d'avui per demà, però en 4 anys sí que podrem fer-los. També voldria dir que amb altres aspectes d'urbanisme que no han sortit però que també són importants, per exemple, doncs ens proposem de desenvolupar el pla director de clavegram, que també està aprovat des del 2015 i que és molt necessari perquè tenim una xarxa de clavegram molt obsoleta, molt vella i que cada vegada doncs, porta més problemes. També volem fer un pla d'arranjament de voreres i de reducció de barreres arquitectòniques, perquè és un tema que convé molt a Tona. I finalment, per acabar amb un altre tema per nosaltres molt important també dintre de l'urbanisme, és la proposta que portem d'asfaltar el descampat de la Canal, asfaltar-lo amb tots els serveis d'aigua, de llum, etc., per poder-hi fer moltes més activitats i en millors condicions. Doncs ens quedem amb aquesta idea. Josep Manel García, si vol aportar alguna idea més. Sobre el tema del Raval, hi ha una mala costum que és faig i després si m'haig de retractar ja ho faré, ja tornaré a canviar-ho. No només amb el Raval, sinó amb tot Tona. La finalitat de fer canvis ha de ser trobar un benefici per a les persones que hi viuen. Llavors entenem que el lògic és demanar a la gent si aquests canvis els hi beneficien o no. I això és el que ha passat al Raval. A Raval i altres llocs de Tona. Nosaltres proposem que el consistori s'acosti més als veïns i a les veïnes. Crec que hauríem de fer una comissió de barris i que els veïns i les veïnes s'acostin a l'Ajuntament i un o dos cops a l'any puguin expressar les seves necessitats, perquè al final nosaltres estem a la seva disposició i els hem de fer feliços. I fent coses que els hi creen més problemes que beneficis no ens porten lloc. Escoltat, Josep Manel García, per tancar, Francisco Rivas, per tancar aquest bloc. Yo le quería decir que vamos, que si se atribuye que de 2 pisos en 4 años es algo bueno para un gobierno que tiene bastante dinero, ¿no? Porque Tona también tiene bastante dinero. Yo creo que se podía haber hecho más, pero bueno, que lo dejo ahí porque quizás yo no sé al final por cómo se ha llegado a solo hacer 2 pisos. Uh-huh. En cuanto a Chequén, no acaba de vender que se harían 900 y 270 públicos. ¿En cuántos años? No, es el que preveu el POUM. Los sectores del POUM... No, pero si para que le digas, porque les... claro, si le dices 25 sí. años, tú vas a hacer un mandato de 4. Quieren saber los que vas a hacer en 4, no en 25 años. Començaré a treballar per algun i faré els no, pues, que es puguin. Hay que decirlo. Per això és el que dic. És el que dic. Una regidoria d'habitatge... Mi pregunta és, el POUM... ¿Quién redacta las leyes del POM o quién cambia las leyes? El ¿Ayuntamiento? Redacta y lo proposa el Ayuntamiento y lo aprueba la Generalitat. Entonces, pues, si el pueblo necesita más más viviendas, se toca el POM y se toca lo que se tenga que tocar.
vamos, creo yo, ¿no? Y estamos aquí, los que en teoría vamos a dar la cara por el pueblo y lo que vamos a hacer, las nuevas leyes y las nuevas propuestas. Esto es un compromiso para los jóvenes y para las personas que quieran venir. Vamos, creo yo, ¿no? Que es lo más razonable. En cuanto al tema de la Arrabal, ¿esto a quién beneficia? A los de la calle. A mí nadie me ha preguntado. Yo subo y bajo a diario al gimnasio. A mí nadie me ha preguntado. Yo tengo que dar una vuelta exagerada, porque no se nos ha preguntado a los demás del pueblo. O sea, ¿a quién había hecho? ¿A quién se le ha preguntado? ¿Alguien sabe a quién se le ha preguntado? ¿Y cómo se le ha preguntado? ¿Y cuándo se le ha preguntado? Era una reivindicació dels veïns. Sí, reivindicación. ¿Y los demás vecinos qué hacemos? Era per temes de seguretat. Pues, perquè tenen unes voreres molt estretes i a la que feien un pas després de casa pot passar un cotxe d'ús. Jo diria que no hem d'esperar que hi hagi una desgràcia per poder actuar. No, si no ha de falta de gràcia. Per això s'han fet els canvis de sentits abans que maquillar, que jo crec que és el revés. Francisco, sí que hauria d'anar acabant, tancant el bloc. Habéis puesto 37.000 bordillos de eso. Poned 3 mà en esa calle. Y se soluciona així. No, que no habéis tocado a medio pueblo, más de medio pueblo, que tengamos que dar puertas. Això ho estudien els tècnics. Els tècnics? Sí. Tanquem, si els sembla... I s'ha de fer canvis de direccions. Tanquem aquest bloc, avancem per poder tocar diversos temes. Hem pogut parlar d'habitatge, hem pogut parlar de mobilitat, hem sabut una pinzellada de tot plegat. Avancem i obrim la carpeta de Medi Ambient, que és una carpeta molt àmplia, on es pot tocar des de la importància de les energies renovables en un futur, comunitats energètiques, però també la salut del porta-a-porta, el sistema de recollida de deixalles que des de fa 20 anys s'aplica a Tona. Quin és l'estat de salut d'aquest sistema de recollida de deixalles? I també m'agradaria que posessin sobre la taula un projecte que ha anat sortint últimament, com és la creació d'un centre d'educació ambiental a Ullastres, la recuperació del balneari Ullastres, si vostès serien partidaris o no d'aquest projecte o d'un altre. Com hem dit, la primera ronda l'ha obert Aixequem Tona, aquesta segona ronda l'obrirà Judit Cerdà d'Esquerra Republicana. Endavant. Molt bé. M'agrada perquè el tema medi ambient és un eix dels que hem tingut transversals aquesta última legislatura i jo crec que podem dir orgullosos que gràcies a l'àrea de medi ambient s'ha fet una gran feinada per recuperar molts anys perduts que teníem a Tona. Jo crec que és un èxit, un gran èxit de la regidoria. Què podem dir? Doncs que vam començar la legislatura amb 0 plaques solars als equipaments municipals i podem dir que avui la majoria funcionen amb plaques. Tenim plaques aquí, que fa ja anys que funcionen, que a més és una prova pilot que ha funcionat molt bé, d'energia compartida entre aquí la canal on som, la biblioteca i l'Ajuntament. Però a part, també en tenim ja en funcionament a l'Escola Hereda de Dalt, al Camp de les Lloses, per exemple, que tot i ser una obra nova, no preveia plaques, nosaltres ho vam poder frenar i a última hora les vam poder incloure. Per tant, un altre èxit de la regidoria. En aquests moments s'ha acabat ja la instal·lació de plaques amb una instal·lació molt, de fet, la més important aquí a Tona, el pavelló. Es posarà en funcionament, falta un transformador d'Estavanell, però es posarà en funcionament. Per tant, també tenim, gràcies a l'aportació a les propostes dels participatius de la comunitat, com deies, tonenca, recentment creada, una proposta que va ser escollida, i ja tenim la partida de 40.000 euros per fer el projecte executiu per posar plaques al Muriel. Per tant, jo crec que podem estar molt orgullosos a Tona perquè ens hem posat les piles i tornem a estar al capdavant del medi. Què ens faltaria ara anar? Doncs ara hem d'anar per a la climatització. Sabeu tots que el gas està caríssim i el que hem de fer és reduir, a part de car, és antiecològic, per tant, el que hem de fer és reduir-lo. En quant a grans contractes de medi, doncs ja sabeu que a l'inici de mandat ja es va cancel·lar el contracte amb Grup Soler. Hauria d'anar acabant, Judit. Que ens fem a la idea, ens estalviem uns 100.000 euros cada any sense aquest contracte i, a més, ara amb la macrosubvenció que vam rebre l'any passat de més d'un milió i mig, tenim el 92% del poble amb LEDs. Per tant, hem guanyat en qualitat i hem pogut estalviar. En quant al porta-a-porta, com deies, estem a un 84% de la recollida selectiva. Estem molt per sobre tant del promig d'Osona com de Catalunya, per tant, tots els tonencs i tonenques ens en podem alegrar. I
per nosaltres ara on s'ha d'incidir és a reduir. Hem d'anar a reduir residus. Doncs ens quedem amb aquesta idea de reduir i escoltem a Berta González de Junts. Endavant, Berta. Perfecte. La nostra proposta sobre medi ambient, tenim molt clar que s'han d'aprofitar totes les energies renovables possibles pels equipaments municipals. Després també pensem que l'administració doncs, ha de ser un mirall per la resta de la ciutadania, com no. Pensem en aquest cas que l'equip de govern doncs aquí ha estat treballant aquest mandat per totes les actuacions que han fet doncs, els equipaments municipals. I a l'igual que critiquem o diem a vegades això no ens agrada o això ho podríem fer d'una altra manera o per ideologia o per postura política, doncs aquí sí que reconeixem que aquesta feina s'ha fet i per tant també l'hem d'esmentar. Després, l'objectiu també que creiem molt important és vetllar perquè tots els edificis municipals siguin eficients energèticament. Això, entre altres coses. I després, parlant una mica de la salut del porta a porta, home, pensem que és un bon servei, però sí que hem de millorar algunes actuacions, perquè, de fet, aquests darrers 4 anys ens han arribat molts inputs, no?, de moltes famílies que ens deien sí, el servei és correcte, hem d'anar per aquí, ja ho estem fent bé, però després, per exemple, passa el camió i els carrers queden bruts, no? Doncs clar, hauríem de reforçar potser aquestes petites actuacions, no? Després també als veïns ens han arribat aquestes queixes de dir, ostres, a vegades no ens queda prou clar els dies festius, per exemple, si hi ha recollida, si no hi ha recollida, quins dies es recolleix... La comunicació. Correcte, per tant, per part de comunicació, eh? I per tant serien aquestes petites coses però que són el dia a dia de la gent i que la gent al final fa aquest recull i que tu també has de fer aquest recull per millorar el dia a dia de les persones. Molt bé, doncs moltes gràcies. A Josep Salom, la seva aportació. Molt bé, gràcies. Doncs començant pel final, el tema del porta a porta. Tots sabem que és un sistema que funciona millor que altres pel que fa doncs, a la qualitat de la recollida i del reciclatge. Sí que és veritat que és un sistema doncs, que necessita una permanent tensió. Per tant, fer campanyes de conscienciació al llarg del temps, que perdurin el temps, perquè si no la gent es relaxa. I per tant, això s'ha d'anar fent. Necessita en aquest moment més control i millor seguiment, millorar la comunicació respecte als ciutadans, perquè de vegades, com deia la companya, doncs, falla aquesta comunicació. No? I actuacions més decidides en punts concrets que se saben que són problemàtics i que ho són setmana rere setmana, setmana rere setmana, i que no es fa res per solucionar-ho. No? Pel que fa al que es deia al començament, home, s'ha de felicitar doncs, que quan una cosa s'ha bé, i en aquest cas això s'ha fet bé, per tant no tinc cap inconvenient a felicitar l'equip de govern perquè aquest projecte en concret l'han fet bé. També és veritat que això no és un bolet que surti doncs, del no-res, sinó que és una continuació de projectes que ja s'havien iniciat en legislatures anteriors. No? Per tant, aquest projecte doncs, felicitem, però jo volia recordar, per exemple, que aquest és un dels projectes, o gairebé l'únic projecte així d'una certa envergadura que s'ha fet durant aquest mandat. S'han fet molts projectes, com per exemple el Muriel Casals, l'ampliació del Camp de les Lloses, l'ampliació de la biblioteca, per exemple un projecte que nosaltres vam deixar aprovat per 750.000 euros i que després es va revisar, es va fer nou i costa 1.200.000, l'ampliació del CAP, la rotonda Tona Nord i el vial de serveis, el camí de vianants de Tona Balanyà, etcètera, etcètera, que tots aquests projectes que s'han fet durant aquest mandat són projectes que el nostre grup va deixar redactats, aprovats i en molts casos finançats. Molt bé, doncs moltes gràcies. Josep Manuel García, la seva aportació a l'àmbit de medi ambient. Endavant. No podem dir que no s'ha fet bé. Aquests 4 anys s'hi ha treballat força, el tema aquest de canviar a llums LED s'ha d'aplaudir, ha sigut una bona cosa. Nosaltres, igual que hem criticat alguna vegada alguna cosa, sí que som els que quan s'han fet les coses bé ho hem dit i ho hem recolzat. Creiem que encara s'ha de fer feina, que hem d'apostar per aquestes polítiques de sostenibilitat,
i que bueno, potser s'ha d'ajudar també una mica ara, que ja s'està fent, però a donar ajudes perquè la gent passi a fotovoltaiques i seguim amb aquesta feina. Pel tema de la porta a porta, dic que bueno, funciona bé, diríem que és un exemple per a altres poblacions de com es fa a Tona. Sí que hi ha alguna incidència, sí que s'hauria de potser millorar, potser sí que hauríem de ser més auditors, fer aquest seguiment de com es fa i el que es falla, perquè la inversió que es fa amb el tema del porta a porta és molt alta, llavors hem de ser curosos i veure si es fa tot correctament. I en quant al tema d'ullastres, bé, no ho sé com, si serà viable o no viable. El tema està en que s'han de fer coses perquè no podem deixar-lo estar tal com estava. Hem de trobar-hi alguna sortida i hem de trobar-hi alguna utilitat. Ja es van fent coses, ja s'ha trobat algun finançament i bueno, veurem què en fem. Molt bé, doncs moltes gràcies i Francisco Rivas també al seu torn. Gràcies. Pues me añado a felicitar al Ayuntamiento sobre el tema de las placas solares y mi línea sería seguir si se pueden pues añadir más a las instalaciones públicas, pero yo voy un poquito más allá, ¿no? Porque yo siempre cuento con el pueblo y mi idea era, pues ya que aprovechamos, ¿no? Y tenemos contactos con algunas empresas, hacer una bolsa donde la gente que le sea posible o vea está interesada en este tema de placas solares, yo soy uno, se puedan añadir y así estudiar, ¿no? Entre todos, no es lo mismo pedir un presupuesto para mí solo que pedir un presupuesto si somos 1000 personas en Tona. Yo, es un tema que siempre que me gustaría, ¿no? Llevar al pueblo y a ver cómo, si surge y hace efecto. En cuanto al tema del puerta a puerta, quiero decir que al principio yo era muy reacio, ¿no? Hostia. Tengo yo que separarle la basura al ayuntamiento con lo que pago, ¿no? ¿No? Pero de ahí saqué una conclusión, que ahora, si llegara el día, estoy en la parte contraria, ¿no? Y es que ya que los vecinos hacen un esfuerzo, se paran, ¿no? Y están vigilados con nosotros, pues bueno, por el ayuntamiento, pues les devolvamos un poquito, ¿no? De la ayuda que nos prestan, ¿no? Y es, pues, bajándole, por ejemplo, el recibo de la basura, ¿eh? Creo yo, ¿no? En cuanto al tema del proyecto último que han comentado, yo sigo la línea de mis propuestas, estudiar, después ver si es factible y qué aporta a nuestro municipio y a sus personas. Si es un proyecto que es factible y el pueblo lo acepta. Yo siempre digo una cosa, porque estoy escuchando aquí números que me vuelvo loco, 650.000, 1.200.000, o sea, esto hay que hacer al pueblo y las personas que convivimos con ellas partícipe. O sea, gastarnos 1.200.000 sin que ellos sepan o den el visto bueno, no sé qué, no solo por llegar al ayuntamiento sacamos la chequera y me gusta este proyecto y lo firmo, no. Proyectos de gran envergadura, el pueblo entero tiene que saber y aceptarlo. Bueno, és el que jo penso, eh? Doncs, Francisco, i acabem amb Lluís Gès de Xequem, la seva documentació. Jo, pel que respecta a energies renovables, de fet, no s'ha fet molt bona feina, és evident que no ens podem aturar. Tots els equipaments funcionen en tot o en part amb energies renovables, però hem d'anar més enllà, hem d'intentar aconseguir que sigui el 100%. Hem de treure els combustibles fòssils, el gas, el gasoli. Hem de millorar l'eficiència energètica dels edificis públics, mirar tot l'envolupament, cobertes, tancaments... I, bueno, per posar èmfasi en una cosa, aquesta legislatura s'ha aconseguit la subvenció més important fins ara a la població, 1.400.000 euros, pel canvi de tecnologia de l'enllumenat públic, que, com s'ha dit, ens porta un estalvi actualment d'uns 100.000 euros, però preveiem que pot arribar a 175.000, que va molt bé a les arques municipals. Pel que fa al recollir de porta a porta, hi ha dos temes a comentar. Un, que s'ha obert una àrea d'aportació que facilita molt les coses i ha permès també aquest augment de recuperació. I un altre important, que ja està planificada, que és implementar el cubell xipat pel 2024. Llavors,
La previsió és que la taxa s'apliqui en funció del que cadascú dos aboca o treu com a residu. I pel que fa al Centre d'Educació Ambiental d'Ullastres, evidentment nosaltres el promovem, entenem que sí, que el volem crear i impulsar, que sigui un espai per a l'educació ambiental al municipi. Estem parlant de fer campanyes per reeducar la gent, que fem menys residus, que no aboquem a via pública de més, doncs ens pot servir. I actualment ja hi ha una subvenció de 190.000 euros de la Diputació, que en principi es farà un projecte per evitar que es continuï degradant i iniciar la rehabilitació. Molt bé, doncs moltes gràcies, Lluís. No sé si amb aquesta temàtica hi ha algú que vulgui fer una rèplica o us estimeu més que passem a una altra. Sí, endavant. Doncs, en primer lloc, Judit Cerdà pot afegir el que vulgui. Sí. En primer lloc, hi ha un tema que ara el tractaré després, que és el contracte de l'aigua, que no n'hem parlat i jo crec que fer-hi una pinzellada estaria bé. Només per aclarir sobre les grans inversions. La biblioteca no estava finançada i no val 1.200.000. Costa 1.094.000 euros i nosaltres hem aconseguit una subvenció de 520.000 de la Diputació de Barcelona i de l'OSI, que és la Cultura, 400.000. Així s'ha pagat la biblioteca, perquè quan vam arribar el que hi havia era agafar de la butxaca de l'any passat i posar-los-hi. Això no és finançar. Sí que és finançar, però finançar per tu. Per tant, nosaltres el que hem intentat és guardar els diners aquests de Tona, no gastar-los i demanar subvencions. Jo crec que això sí que és un finançament. En quant al contracte, això sí que el vam heredar, un contracte cancel·lat el 2018, caducat, perdó, el 2018, que des del 2012 no s'ha aprovat cap nou preu amb l'empresa i que ara el tema que tenim des de fa més d'un any és intentar liquidar. I la nostra proposta és passar a un sistema públic. Per què? Doncs senzillament per recuperar el control de l'aigua, que en aquests moments el tenim molt, molt abandonat. L'empresa seria Unaigua, que és del Consell Comarcal, a més és un pla pioner a Catalunya i, per tant, la nostra proposta aniria per aquí. Molt bé, doncs moltes gràcies. Berta González, endavant. Pel tema dels ullastres, comentar. D'acord? Pel tema dels ullastres, comentar doncs, que, bueno, és una proposta de l'equip de govern, d'acord, d'una aula ambiental per ser un centre de referència a Osona i alhora també es pot salvar un edifici tan emblemàtic com els ullastres. No? Per tant, això des de la visió cultural i patrimoni dius, doncs, correcte, molt bé. Després, doncs, la pregunta de si és un projecte viable, creiem que depèn de l'impacte que tingui amb la ciutadania, no? També. I necessita molt finançament extern, això ja ho ha explicat moltes vegades també la Judit, etcètera, etcètera. Per tant, aquí s'haurà de veure el recorregut també d'aquestes subvencions, exacte. Ara bé, per exemple, si a nosaltres ens demanen per Junts per Tona, doncs per Junts per Tona pensem que hi ha prioritats que passen per abans d'aquest projecte, però com he dit, és una proposta de l'equip de govern i que nosaltres ens l'hem trobat aquí, en el camí, i que, per tant, bueno, el que he exposat, però que per Junts per Tona hi ha prioritats i prioritzaríem, per exemple, una d'elles seria doncs, l'habitatge pels joves i després doncs, el tema de l'edifici del casal i de la residència. Molt bé, doncs moltes gràcies. Josep Solom, el seu torn. Bé, breument, perquè tots els ajuntaments, quan fan projectes, es financien amb subvencions, amb endeutament o amb romanent. I nosaltres vam deixar 3 milions d'euros de romanent, que en aquests moments no hi són perquè l'equip de govern ha tirat d'aquest romanent, com fan tothom. Però bé, dit això, jo volia dir dues coses. Una, sobre el tema de l'aigua, i tant que sí. I dos, sobre el tema de l'ullastres. Sobre el tema de l'aigua, Tona té un contracte d'arrendament, que és una fórmula que avui dia està obsoleta, que s'acabava el 2018. El 2018 vam estar parlant amb els grups que en aquell moment hi havia en el consistori per intentar trobar la millor manera diguéssim, de fer un nou contracte o d'un nou sistema de gestió de l'aigua. No? I no ens vam posar d'acord amb Esquerra, concretament, en aquell moment. I per això doncs, vam dir, ho deixem per la propera legislatura. Però des de mitjans del 2019, que hi va haver el canvi de govern, fins avui han passat 4 anys
i el més calent continua estant a l'Aigüera. I hi ha hagut temps de resoldre aquest contracte i de tirar per una banda o per una altra, però estem que fa 5 anys amb un contracte caducat. La nostra opció és la de fer una concessió administrativa amb una empresa que realment sàpiga, tingui el know-how i tingui la matèria, tingui els treballadors, tingui les eines, tingui el coneixement per gestionar l'aigua. Perquè una cosa que funciona, sobretot, no la toquis. No la toquis. I no hi ha gent, no hi ha ningú que vagi a l'Ajuntament a queixar-se de l'aigua. Algú pot anar-se a queixar del preu de l'aigua en un moment determinat, però del servei de l'aigua ningú se'n queixa. Per tant, no toquem això. Anar a fer experiments amb coses que no s'han demostrat i que poden ser un desastre, nosaltres no som partidaris. I pel que fa a l'Ullastres... Acabant amb l'Ullastres. Clar, aquest tema és molt important. Si nosaltres estem al govern, aquest projecte l'aturarem. I ho dic així de clar, i és un compromís. Per què? No perquè no s'hagi de salvar i conservar l'edifici. Això sí, tal com vam fer amb la Masia del Gelec, tant com vam fer, per exemple, amb l'Ermita de la Salut. Vam consolidar perquè no es deteriorés i no es malmetés uns edificis que tenien un valor patrimonial, que eren becils, bé culturals d'interès local, igual que és l'Ullastres. Hauria d'anar acabant. Això sí que ho farem. Però fer un centre d'interpretació del medi ambient, que és una cosa que queda molt, el nom queda molt bé, però que ningú sap ben bé què és, que preveu una inversió de més d'un milió d'euros, nosaltres això creiem que no està justificat. Amb un milió d'euros, si acabo. Quedem-nos amb aquesta idea. Amb un milió d'euros, sabeu què es pot fer? Es pot fer l'actuació integral de millora del barri de la Raval. Es pot fer la portada d'aigua de xarxa a totes les masies de zona. Josep, sisplau, deixem-ho aquí. Ara podria dir molts projectes es poden fer amb un milió d'euros. Passem a Josep Manel. En direm més, però no ens gastem un milió d'euros en un projecte com aquest. Sisplau, quedem-nos amb aquesta idea. Josep Manel García, el que vulgui dir. Endavant. Res. Francisco Rivas, si vol també fer una aportació. No tengo que nada más que agregar, le cedo mi palabra al Salón por si quiere acabar d'explicar-se. No tindrà ara prou 3 minuts. Això no funciona així. Si vostè no vol dir res, no li pot cedir el torn a Josep Salom. Ho deixarem aquí. Passarem a Lluïgès, si vol fer l'últim torn de rèplica. Endavant. Diverses coses. Una, el tema de l'aigua, des d'Aixequem, quan vam entrar a política o a l'Ajuntament, la nostra idea és canviar i s'està treballant i canviarem, en principi, una aigua si nosaltres estem al govern. I un altre tema que s'ha parlat aquí de projectes, és evident que el govern que entra ha de continuar de l'anterior, com el que entri haurà de continuar els nostres. Això no falla ara, també atribuir-se als uns que no són l'ampliació del CAP no és un projecte de l'Ajuntament i el camí a Sant Miquel de Balenyà no és un projecte de l'Ajuntament. Un és de la Diputació i l'altre és de la Generalitat. A cadascú el seu. Vull dir que tu pots acompanyar, però no són projectes municipals. Avancem en aquest debat, tanquem aquest apartat de medi ambient i anem a entrar en el d'economia i comerç, un altre aspecte important sempre en els municipis, i és que és el moment de parlar des de fomentar arribar empreses al municipi, cuidar les que ja hi són, o quin és l'estat de salut del comerç de Tona. Amb aquesta rotació que anem fent, ara és el torn que comenci Berta González de Junts per Catalunya. Endavant. Perfecte. Parlant sobre el polígon de les Goles, en el sentit que si té camí per créixer, oi tant, sí que pot créixer. Com ho ha de fer? Clar, primer s'han d'executar les obres d'urbanització, en aquest cas. Després, fer les obres i treballar perquè el polígon de les Goles es pugui ampliar, naturalment. Tres, aquí ja es faria la feina de poder portar empreses que vulguin instal·lar-se a Tona i d'aquesta manera crear llocs de treball i generar riquesa pels tonencs i tonenques. Això, un. Després, el tema de fomentar el comerç local, és el que parlava l'altre dia també a l'entrevista. Nosaltres, aquests darrers anys, hem rebut molts inputs de què podem fer, com podem dinamitzar el comerç local, com es pot millorar, què és el que hem de fer. Doncs bé, nosaltres escoltarem a tots els botiguers i botigueres i aportarem noves idees, perquè si fins ara no ha funcionat, vol dir que alguna cosa s'està fent malament, no? Per tant, primer, escoltar les propostes que hi ha. Per exemple, de diferents bars de la Canal, el que ens explicaven era
ostres, com podem dinamitzar aquesta zona? Podem portar fires, podem portar concerts, què podem fer aquí a Tona, no? Perquè també ens parlaven, no? No Tona només és la part del centre o de la plaça, sinó que també s'ha ampliat a la zona de la Canal, no? Per tant, dinamitzar totes les zones, no només unes úniques zones, sinó també pensem en la part de la Canal, dinamitzar-la, doncs perquè hi hagi doncs això, més teixit associatiu, perquè doncs la gent dels bars també estigui contenta i perquè al final el que ens arriba de molts comerciants és el fet de, ostres, Tona sembla a vegades un poble mort. Hem de fer més activitats, hem de fer més coses, hem de trobar doncs aquest teixit, hem de posar diferents concerts, per exemple, no? De diferents músics d'Osona o de Tona, no? Que siguin emergents, doncs també portar-los. Vull dir, volem tot, en especial volem doncs això, dinamitzar el que és el comerç i fer-ho bé, perquè tots els comerciants doncs estiguin contents i no hagin de tancar les portes com ens estem trobant doncs actualment. I per anar tancant, sí, tanco amb fires i mercats, pel tema de... Si pot ser concís. Sí, sí, concisa. Creiem que ho podem millorar. Volem que torni la fira de Fil a l'Agulla, per exemple. Volem potenciar encara més la fira Joc-Joc. Volem que una Tona de màgia tingui doncs, una repercussió a tota Catalunya, que ja la té prou, però encara més. Volem més fires, volem més mercats, en definitiva, ho volem tot. Molt bé, doncs ho conclou d'aquesta manera, Berta González, i anem a escoltar també la proposta de Josep Solomí de Tona Abans. Començant pel tema del polígon. Què passa en aquests moments? Doncs que el polígon està pràcticament ple. I estem perdent oportunitats perquè venen empreses que tenen ganes i interès d'instal·lar-se a Tona, perquè el polígon està bé, perquè està molt ben situat, al peu de la Nacional, etc etc, i no poden perquè no hi ha lloc. No? Aleshores, la nostra proposta és fer l'ampliació al màxim de pressa possible de l'actual polígon. Aquest projecte d'ampliació és de l'any 2008, per tant, té uns quants anys. Quan es va aprovar en el seu moment no es va executar perquè just el 2008 va arribar la crisi aquella tan forta del 2008, 9, 10, 11, 12, 13, 14 i de comú acord amb els propietaris es va acordar deixar-ho sobre la taula, sobre el clàix per a un moment millor i al final del passat mandat havíem estat ja movent el tema i parlant amb els propietaris per tornar a activar aquest projecte d'ampliació que és molt important perquè puguem atreure empreses, portar empreses vol dir crear riquesa i vol dir crear llocs de treball i per tant vol dir riquesa per Tona, que la gent de Tona pugui tenir feina en el poble, no hagin de marxar fora i per tant doncs, és bo pel municipi que hi hagi indústria, és molt bo. No? Pel que fa al tema del comerç, nosaltres tenim tota una sèrie de propostes. La primera és la creació d'una oficina local de treball i ocupació per intentar que la gent de Tona pugui tenir feina a Tona, que els joves de Tona puguin tenir vivenda, com dèiem abans, i feina a Tona. També proposem que l'aparcament, que en aquests moments és de pagament de la zona blava, en el moment que entri en funcionament el bon preu, que tindrà un aparcament propi soterrani, perquè no sigui una competència deslleial respecte de la resta de botiguers, doncs eliminaríem la zona blava de pagament del carrer Major i Barcelona. També, com ja he dit abans, volem fer un asfaltat de la zona de la Canal, entre altres coses per poder-hi tenir un aparcament públic, gratuït i asfaltat. També... Per tancar, Josep. Per tancar. Només dues o tres idees molt ràpides. Dues. Un pla d'incentius per rehabilitar façanes, l'ampliació i modernització de la decoració nadalenca i un coworking municipal per nous emprenedors. Perfecte. Doncs obrim ara el torn de Josep Manel García amb aquest, amb aquest àmbit. Endavant. En quant al polígon, sí, evidentment, pot créixer. Sí que hauríem de fer-hi una ullada primer de si totes les naus que hi han tenen activitat i si no aprofitar les que no en tenen i veure què es pot fer. Una cosa que molt important que veiem és que hem d'estar més a prop de les empreses, saber quines necessitats tenen, si necessiten personal, intentar des de l'Ajuntament fer una borsa amb conveni amb les empreses per aconseguir gent
per anar-hi a treballar. I sobretot això, és tenir un contacte molt, molt estret amb ells, perquè poder de vegades ells s'ha acoplat un problema tècnic endavant. Que potser no estem suficientment a prop. En quant al comerç local, ja hem dit abans que sobretot al centre hi ha molts locals buits. Hem de fer coses per potenciar que gent del poble o gent de fora vinguin i posin la seva empresa, la seva botigueta. Hem de tenir cura de la gent que, perquè ens hem trobat en algun cas, que de gent que es jubilen i no segueix ningú aquell negoci. Llavors, des de l'Ajuntament, intentar buscar una persona que segueixi amb aquesta botiga. Quant a les fires i els mercats, en tenim unes quantes, les hem de seguir cuidant, les hem de mantenir, hem de potenciar-les. El que sí que hauríem de mirar de fer és un pla de comunicació prou important perquè això s'escampi i puguem atreure més gent de fora. Molt bé, doncs moltes gràcies. Francisco Rivas, al seu torn. Primero quiero dejar que me comunicar que en el tema del medio ambiente vamos a tocar un poco yo, sobre todo el tema de animales, mejorar pipicans, adaptarlos, estar un poco más encima de ellos, limpieza y mantenimiento. Y yo desde aquí me comprometo a tener una residencia tanto felina como canina para los animales que se le puedan ayudar y con voluntarios o a través de ayudas del ayuntamiento. ¿Vale? En cuanto al tema del polígono de la Cobla, es que debería estar ya crecido. O sea, es que hay demanda. ¿Y por qué no se ha hecho? Siempre vamos atrasados, ¿no? Tema de vivienda, tema del polígono, de las naves. Pero bueno, atraer más empresas. Pero yo creo que hoy por hoy, sobre todo yo que me muevo por polígonos, lo que más está, digamos, vendiendo y que más es factible, hay empresas, muchas empresas de logística, que son las que compran y que tienen grandes inversiones, sin dejar claro las empresas pequeñas que puedan venir y dar puestos de trabajo, ¿no? Aparte de las logísticas. Luego, en tema de comercio, yo no sé si soy el primero de aquí que me doy cuenta, pero los comercios pequeños, por desgracia, tanto por internet o por la facilidad que se tiene hoy en vía web, cada vez serán menos, ¿no? Entonces, yo creo que Tona debería adelantarse a otros municipios y hacer algo ya con cara y ojo y grande, ¿eh? O sea, algo que nosotros atrajéramos a esto. No sé si es un gran recinto con marcas, porque al final la gente de aquí se va a Vic a comprarse, que sea el Stradivarius, que si no sé qué, que sea la Mango, que no sé qué. Pues vamos a adelantarnos a los otros municipios y hagamos algo con cara y ojo y atraer y que se dejen aquí los dineros y a través en este recinto pues facilitarles a las personas que quieran abrir pues su pequeña tienda o lo que sea con una ayuda o un alquiler gratuito que se instalen allí. Pero es que en el pueblo, yo creo que el pueblo, salvo la gente mayor, que es la que más que compra por no poder adaptarse y no están al tema de internet, hoy por hoy va en picado hacia abajo. Y es una de las propuestas. Luego, el tema, acabar, Francisco. Sí, seguidamente os quiero hablar de esto. Es una de las propuestas que yo llevaba en fiestas y ferias. Eso era en cuanto a fiestas populares, ferias y mercadillos, así como potenciaremos un espacio en el cual podemos, que es el espacio de la canal, que estoy de acuerdo con Josep, pero más yo, aparte de asfaltarlo, le pondría techo, porque si hacemos una fiesta y nos llueve o sale malo o mal tiempo, pues que podamos hacerla, ¿no? I per concloure, una última idea, Francisco, si us plau. Bueno, más que nada es esto, ¿no? Atraer a personas de municipio que se dejen aquí, pues, ¿no? Digamos, un poquito de esto. Y aparte, el pueblo, si hay ferias, si hay fiestas, estamos alegres y caiga vida, ¿no? Molt bé. Esto es una de las ideas. Ens quedem amb aquesta idea i passem a Lluís Gès, les seves aportacions. Sí. Pel que fa a l'ampliació del polígon Gobles, està contemplat per junta compensació, o sigui, correspon als privats l'acció, no ho pot fer l'Ajuntament. L'Ajuntament el que ha de fer és acompanyar i posar-los-hi fàcil. Amb aquestes s'està. Ells estan esperant que els hi portin electricitat, Endesa o Estabanell. L'Ajuntament està intercedint perquè sigui ràpid i més econòmic. I ells han de portar, com s'ha dit, el projecte és del 2007-2008, s'ha de portar una actualització
i després s'ha d'aprovar. Si no és substancial, la modificació s'aprovarà i es podrà implementar, i si és substancial, s'haurà de fer exposició pública i l'aprovació definitiva, i té els seus temps. Però l'Ajuntament està al costat, però ha de quedar clar que és cosa dels particulars, dels propietaris. Com també s'ha dit, el Gobles, el polígon actual, encara hi ha alguna nau per utilitzar. Pel que fa al fomentar el comerç local, estem plenament d'acord que s'han de prendre mesures, perquè és una evidència que cada dia se n'estan tancant. Nosaltres proposem digitalització web conjunta, que es puguin fer compres digitals, que ara és el que la gent s'ha acostumat, facilitar la mobilitat, seguir impulsant la targetona, que hi hagi comerç al carrer. Llavors també s'hauria de fer implementació del pla local de comerç d'acord amb les associacions de comerciants, perquè no ho ha de fer l'Ajuntament sol, sinó s'han d'acompanyar mútuament. I una altra cosa que també creiem molt important és aprovar una ordenança paisatge perquè els locals tancats estiguin en condicions, que el que tanqui retiri el rètol i es deixi en condicions, perquè passes i és una mica desmanec alguns locals. I pel que fa a fires i mercats, doncs evidentment que nosaltres volem que es potenciï, que siguin molt participats en funció dels recursos que tenim. S'ha de pujar a fires joc, Tona Màgia, i si en poden fer més. També proposaríem la creació d'una jornada gastronòmica amb productes locals o de proximitat. I llavors, finalment, també una campanya de turisme, perquè Tona té molta riquesa en patrimoni, en festes, i això beneficiaria indirectament comerç i restauració. Molt bé, doncs hem escoltat el Lluís Gès. Endavant amb Judit Cerdà, d'Esquerra. Gobles no ho toco perquè ho ha explicat molt bé en Lluís. Depèn dels propietaris, per tant, no depèn de l'Ajuntament. Les fires, home, nosaltres les hem baixat al centre. Es feien últimament al pavelló, que vol dir que tenies 2, 3, 4 mil persones, les que fossin, que arribaven a Gatona, anaven al pavelló, marxaven i no havien trepitjat el centre, ni la canal, ni res. El que vam fer nosaltres ja des del primer any és baixar-les al centre. I això pretenem seguir fent, al centre. Al centre i a la canal, que em sorprèn, perquè tu, Josep, ja deus saber que la canal no es pot asfaltar, és zona verda. I? Per tant, primer s'ha de fer un canvi de POM, s'ha d'acceptar un canvi de POM a través de cedir una altra zona verda, o sigui que no és... Ho asfalto el més que bé, no, això no va així, això no, i menys posar-hi teulada, però és que ni asfaltar. En quant a la canal, el que sí que nosaltres, amb un estudi de comerç que vam fer, vàrem veure, perquè ens ho van dir, que teníem una joia, cosa que no hi comptàvem, una joia que és un aparcament molt gran al centre del poble, a 3 minuts del centre. I el que sí que vam fer nosaltres també a través d'aquest estudi és posar un cartell, no és tan gran com volíem, perquè els diners són els que són, però n'hem fet la publicitat que hem pogut i esperem fer-ho més, de cara també molt al turisme, perquè nosaltres sempre pensem en Tona, no. Són 8.400 comprant. No, amb els hàbits que hi ha avui no som suficients. Hem de comptar amb Osona Sud. Com hi comptem? Doncs, per exemple, amb les campanyes que pretenem seguir fent d'Insta. Sortejos, com fa tothom. La targetona no deixa de ser una targeta de fidelització, que el que pretén és fidelitzar. Si ho fa el senyor Corte Inglés, el senyor Mango i Corte Fiel, deu ser per algú. Per tant, anem-ho potenciar. Estic convençuda que ho hem d'explicar més, eh? Més i millor, però el camí seria aquest. I respecte a la zona blava, home, eliminar-la, us dic que no entra dins els nostres plans. Per què? Perquè tornarà a passar com passava, que per això es devia fer, digo jo. Es va fer per què? Per la rotació. Perquè si el que arriba a les 8 del matí aparca i no es mou fins a les 7 de la tarda, doncs allà ningú hi pot anar a comprar. El que sí que estem nosaltres valorant, i ja ho tenim valorat, és canvi de parquímetres, perquè avui en dia tothom va a MAPS i el que hem de fer és facilitar el pagament. I si pot ser 20 minuts, mitja hora de compra ràpida, també. Molt bé. Doncs ja hem tancat aquesta primera part d'exposició. Torn de rèplica, de complementar, Berta, si vol afegir alguna cosa. No, jo li volia comentar al senyor Salom, la zona blava no la va fer vostè? Per al·lusions directes. Més que res, perquè m'ha semblat entendre, però potser ho he entès jo malament, que la volia eliminar. O potser ho he entès malament, és que, només és que potser no m'he explicat bé. Potser no m'he explicat bé. I ara, si vol, li explico. Comença el torn de Josep Salom, endavant, la Josep. La companya Berta González. Nosaltres vam fer la zona blava en un moment en què era necessari, perquè els mateixos botiguers ens ho demanaven, per facilitar la rotació de vehicles. Però
ara hi ha un fet diferencial que no hi havia quan es va implementar la zona blava, i és la creació d'un bon preu a la plaça Major que tindrà aparcament gratuït pels seus clients. I per tant nosaltres considerem que això és un greuge, és una competència deslleial, si els clients de bon preu tenen aparcament gratuït i els clients de les botigues i els comerços del poble han de pagar zona blava. Per tant, nosaltres, en el moment que entri en funcionament el bon preu, aixecarem la zona blava, però continuarem de pagament, però continuarem amb zona blava de limitació horària, perquè potser no m'he explicat bé. Limitació horària sí, però sense pagar, perquè si no entrem en competència deslleial amb els clients de bon preu. D'acord? El tema de l'asfaltat de la Canal, en cap moment he dit que deixi de ser zona verda. Compte, no té res a veure una cosa amb l'altra. I pel que fa a fires, mercats i turisme, que s'asfaltin, no té res a veure que sigui zona verda. Què és verda ara? No és pas verda, oi? I és terra, no? No és pas verda, no hi ha pas herba, no té res a veure el concepte de zona verda. No, però en tema de turisme, fires i mercats, que no n'he parlat abans, tenim una bateria de propostes també. Des de fer una nova fira gastronòmica a Quitona, al voltant del Dijous Llarder, una nova festa local de recreació històrica del que seria un mercat romà a l'entorn del Camp de les Lloses, la promoció de rutes temàtiques i de senderisme, que tenim una riquesa natural aquí a Quitona poc explotada, la millora de la senyalització turística, més impuls a la Fira del Joc-Joc. És veritat que la Fira del Joc-Joc la fèiem al pavelló, però vam decidir fer-la al pavelló perquè abans ja s'havia fet pel centre del poble. Per què? Perquè es fa per Sant Andreu, en ple hivern, a sota zero moltes vegades, a les 5 és fosc, i que quan plou, si plou, s'ha de deixar de fer. Per això la vam passar al pavelló. Per comoditat. Per comoditat. Hauria d'anar acabant, Josep, sisplau, la intervenció. Nou impuls, el Festival de Màgia, que va estar a punt de desaparèixer, s'ha mantingut per sort perquè la gent ho demanava, però se li pot donar encara molt més, perquè és una fira, un festival internacional de màgia que ens posiciona com a poble arreu de Catalunya, i que a més és un tipus de festival que aporta valors que aquells que considerem que són bons valors, de família, etcètera, etcètera. Tanquem aquí les propostes. I per acabar, tornarem a organitzar el Festival de Veneres Gent de Terra Endins, que quan va entrar el govern actual se'l van carregar. Josep Manel García, el seu torn, si vol afegir alguna idea més. Bé, jo només puntualitzar una cosa que ha comentat la Judit sobre el pàrquing de la Canal. Si és veritat, tenim un gran pàrquing, però quantes vegades funciona com a pàrquing i s'omple com a pàrquing? Molt poques vegades. Amb això no dic que s'hagi d'asfaltar, però el que sí que s'ha de fer són més activitats i utilitzar aquest gran espai per fer coses. Per això deia que com a pàrquing, quants cotxes aparquen durant la setmana? Vull dir, queda molta zona que queda buida i ha de funcionar més potser que com a pàrquing, com a lloc per fer esdeveniments. I per últim, Francisco Rivas. Jo recalcar que estamos todos de acuerdo, ¿no?, de sacarle más provecho a la zona de la Canal. Perdona mi ignorancia, si no sé si se puede techar o no, yo diría que sí, porque el ayuntamiento es de todos y todos decidimos que eso se techa, se techa. Así de claro, ¿vale? ¿Saps què passa? Que hi ha unes lleis, bueno, i pues, s'han de seguir per anar bé. Per anar bueno, bé. Vamos a ver las leyes, porque para lo que queréis os saltáis esas leyes. Pues cuando sea para el pueblo, pues vamos a hacerlas. Jo no he parlat de posar-hi sostre, puntualitzo. No, jo sí, jo sí. La proposta de Francisco Rivas. Jo sempre vull anar allà. Continuï, sisplau. Ja he dicho que parto desde la ignorancia. Yo no estoy en el ayuntamiento como ellos. Uno lleva 8 años, los otros llevan 4 y posiblemente sepan muchas ordenanzas y muchos... Yo no. Yo parto de las ganas, de mi actitud y de lo que es mejor para el pueblo y para las personas que convivimos en él. Dicho eso, jo pondré tot l'empenyo perquè se haga. ¿Vale? D'acord, doncs aquí tanca la seva intervenció per rebatre alguna idea, afegir, complementar, Lluigès, d'aixequem. No. Res a dir. Res a dir. Judit. Sí. Res, eh? Judit Cerdà, sí, el seu torn. Jo volia dir
a favor del comerç local, que jo estic orgullosa d'haver sigut regidora del comerç local, que són molt emprenedors, de fet hem fet una campanya que es diu Irreductibles, perquè jo crec que són irreductibles, perquè la força d'obrir cada dia la persiana, això val molt i diu molt a favor d'ells, i el que hem de fer és, evidentment, aquest canvi d'hàbits que deia en Francisco, bonament, que sí, es compra per internet i la gent jove compra a les àrees. Pues el que hem de fer és difondre tota l'oferta que hi ha aquí, que és molta i variada. I sí que és veritat que em sembla que ho heu dit gairebé tots, que es tanquen molt. D'acord, alguns es tanquen, per això tenim un servei de reempresa que durant aquesta legislatura l'hem anat empenyent molt, que no s'hi havia fet massa res. Però també se n'obren. Aquesta setmana tenim una pastisseria nova vegana. Doncs felicitats. Felicitats. Però tenim una pastisseria nova al carrer Major, se n'està preparant una altra. Tenim una botiga de roba nova. Algun comercio que funcione, però la majoria no va funcionar. Ropa... Bueno, no sé si tu ets un gurú, però jo espero que els hi funcioni i que els hi vagi molt bé, perquè són els que ens donen la llum. I si no van bé, le vas tu los dineros? I per tant... Le vas tu los dineros al que va mal? Què dineros? De què? Coño, el que està en un local... Tiene que pagar alquiler, tiene que pagar a l'Ajuntamiento, tiene que pagar... Per això han de vendre, per això són emprenedors, són gent molt valenta, Francisco. Sí, si valiente puede ser, però si al final tienes que poner de tu bolsillo... Que cada dia es lleva i obre, per tant, jo crec que els hem d'incentivar i ajudar en aquest sentit. I que sí que se'n tanquen, però també se n'obren. Hi ha gent molt valenta. Cierra un día y abre uno. Doncs tanquem aquí aquest bloc d'economia. I passem al que serà segurament l'últim bloc temàtic d'aquest debat electoral, i és el de manteniment. Si a Tona es fa un bon manteniment dels carrers, si falta millorar en alguns aspectes, i com dèiem, amb aquesta roda obrim el torn amb Josep Salom. Endavant, Josep. Una de les queixes principals que hi ha avui dia, només que escoltis els ciutadans de Tona quan parlen de les mancances i de com ho veuen, és que Tona mai havia estat tan deixada, tan descuidada i tan bruta com en aquests moments. I per nosaltres això és primordial. I el que proposem és fer un pla de xoc per revertir aquesta situació de neteja, de manteniment, d'arranjament de voreres, de mobiliari públic, etc. Però això, un pla de xoc, vol dir en els primers mesos, no al llarg dels 4 anys, els primers mesos, aquesta situació així no pot continuar. En aquest sentit, també proposem de fer un pla de manteniment preventiu dels equipaments i dels espais públics, perquè si tu deixes que una cosa es vagi deteriorant, llavors és molt difícil de posar al dia. Si tu intentes mantenir-ho sempre al dia, aleshores és més fàcil que no es deteriori. No? En aquest sentit, i ho he dit abans, un projecte d'arranjament de voreres i de reducció de barreres arquitectòniques. Creiem també que cal fer una ampliació de la brigada municipal. La brigada municipal és curta en aquest moment. Curta, em refereixo que falta, personal. Que falta personal. Volem fer un pla director per la portada d'aigua de xarxa a totes les masies del municipi en els propers 4 anys. Creiem que l'accés a l'aigua de xarxa és bàsic, és un dret fonamental i que els pagesos, la gent que viu... a les masies també hi tenen dret. De la mateixa manera, un pla director en els propers 4 anys d'asfaltat dels principals camins rurals, així com una depuradora local de purins. I només per enllaçar amb el tema que havíem parlat abans de medi ambient, que m'agradaria, que té relació també amb els temes aquests de manteniment, que s'ha parlat de les energies renovables, del que s'ha fet, tot això està molt bé, però hi ha un tema que nosaltres també ho portem en programa, i és que a Quitona no hi ha punts de recàrrega públics de vehicles elèctrics. N'hi havia un que el van treure, i si el que volem és fomentar l'ús de vehicles híbrids o elèctrics, hem de facilitar que hi hagi punts de recàrrega. No? Nosaltres això pensem que també és una prioritat que s'ha d'impulsar. Doncs moltes gràcies, Josep Manuel García. Endavant, al seu torn. Sí, no sóc jo el que ha de dir... si hi ha un bon manteniment. El que sí que ens arriba, els inputs que ens arriben de la gent, dels veïns i de les veïnes, és que sembla ser que sí que hi ha una mancança de neteja i de tenir els carrers endreçats. Hem de dedicar més esforços en aquest tema, hem de vetllar, hem de fer un seguiment de l'empresa, qui fa aquesta neteja. Tenim un agent cívic que es dedica a voltar, que és el que ha d'informar en cas que hi hagi actes incívics,
vetllar que tot estigui correcte, que pugui avisar a la brigada, que pugui avisar a l'Ajuntament si hi ha alguna cosa que no funciona bé. Qui ens fa el servei, com he dit, és la Manco, llavors paguem molts diners, hem de revisar que això funcioni. Nosaltres som responsables de que això funcioni. En quant als jardins i als parcs, sabem que tenim un problema amb els arbres. En excés d'arbres, potser no són els adequats per tona, es van posar en el seu dia i sembla ser que no són els que haurien de ser. Llavors tenim aquest problema, tenim problema de les podes, tenim problema dels insectes, tenim problemes en general en tot l'arbrat. Llavors el que hem de fer és buscar una solució i hem de parlar amb l'empresa que gestiona tot el tema dels jardins, quines solucions dona, i hem d'acabar amb aquests problemes que tenim. Per exemple, tenim amb els parcs, tenim per exemple la rotonda del Verinal, és entrada, venen molts cotxes de fora, de vegades inclús per equivocació entren. Tenim un parc a l'esquerra de la rotonda que sembla ser que no creixen els arbres perquè no, jo els he vist sempre igual. És molt trist. Llavors hauríem de buscar una opció, potser aprofitant ara que també hi ha amb el tema de la sequera, potser hem de buscar un altre sistema de parcs, un altre tipus de parc, que tingui colors, que sigui atractiu per a la gent que ve. Vagi tancant, Josep Manel. Sí. I parlo ja, per finalitzar, el tema dels gossos. Hi ha una ordenança, hi ha una normativa pel tema de gossos. No sóc partidari de sancionar, però la gent incívica s'ha de corregir d'alguna manera. Per tant, s'hauria de mirar d'aplicar. Jo tinc una gossa, la trec cada dia, i m'indigna veure que hi ha gent que és tan incívica que no recull els excrements dels gossos. Llavors hem de buscar una solució perquè no podem estar així. Molt bé. Senyor Ribas, endavant, al seu torn. Gràcies. Yo creo, como hemos podido comprobar en muchas zonas del municipio, el mantenimiento ha sido, por decirlo de alguna manera, imperceptible. Creo que es mejorable con palabras mayúsculas, pero esa es mi percepción y algunas de las personas que se han acercado a mí. En cuanto a los mantenimientos, yo creo, y apuesto, yo creo, me gusta tener al personal a cargo del ayuntamiento. O sea, que yo, mi propuesta es que tengamos una brigada, pero una brigada nuestra, y aportarles todo lo que sea necesario, ¿no? Y ir en cabeza y saber los tiempos de que necesitan de limpieza, qué tiempo necesitan para quitarle la rama a los árboles, etcétera, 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 ¿no? Una vez que te tenga este estudio y saber cuánto se necesita hacer, a través de ese estudio, un organigrama de limpieza de todo el municipio, donde todo, si se empieza por aquí, se acaba por aquí y vuelve a ser rotativo, pero que nadie tenga sus calles o sus papeleras, como hemos podido observar en algunas zonas del municipio, que vamos, aquello parecía, tercermundista. Esto es una de las propuestas que llevo. Luego, en el tema de los excrementos de los perros, yo, por ejemplo, que voy muy asiduamente al pipicán que tenemos en la canal, el 80% o el 90% de las personas que tenemos perros nos gustan los animales, nosotros recogemos los excrementos de nuestras mascotas, pero hay un 10% pues, que son, por decirlo de alguna manera, incívicos, los cuales pues no sé si sería posible y ver qué cuesta poner cámaras en los pipicán. Y a través de eso, yo no estoy como él por no sancionar. Sí, sí, yo sanciono. Al que es cerdo, se le sanciona. Por favor, si tú te compras un perro o adquieres un perro, una mascota, tú sabes que tienes que recogerlo. Y si no lo haces, es porque, primero, eres lo que eres y, segundo, no piensas en el resto del pueblo y de tus vecinos. Vagi tancant, Francisco, si us plau. Bueno, jo ho deixaria aquí, vale. En tema de... Perfecte, doncs passem a Lluís Gès endavant amb aquest tema de manteniment. Bé, pel que fa a la neteja de carrers i places, el que és cert és que s'està invertint més que mai. S'ha contractat via plans d'ocupació agents cívics i peons. Llavors, amb la neteja influeixen
dues qüestions, una qui neteja i l'altra qui embruta. Si el que neteja, neteja més i està més brut, és que qui embruta, embruta més. I no és precisament l'equip de govern. Llavors el que s'ha de fer és treballar el cinisme i que la gent no embruti. Això és evident, això no falla. És com les matemàtiques. Pel que fa al manteniment, sí que és cert que cal redimensionar la brigada, perquè són 6 persones amb especialitats diferents i en concret els paletes hi ha hagut una baixa molt llarga i una persona que es va jubilar el 27 de desembre, per tant, ha quedat com desubicat i s'ha de tornar a resituar. A més, se'ls ha de dotar, s'ha de fer una nova nau. S'hauria d'implementar plans directors de manteniment i renovació de paviments, de clavegueram, que fa anys i panys que no s'inverteix res. L'última, aquesta legislatura, s'han fet reparació dels carrers i el manteniment d'equipaments, que també no s'ha fet manteniment, potser el que tocava els últims temps externament, però a canvi s'ha fet molt manteniment a edificis o equipaments que no s'havia fet també feia anys i panys. Escoles, habitatges tutelats, residència, vestidors, zona esportiva municipal. Per tant, cal implementar aquests plans directors. Llavors, també s'hauria de mirar d'un agent cívic específic pel tema informat a les ordenances tinença d'animals i civisme per al tema dels excrements dels gossos, que és evident que és una molèstia, però també s'ha fet una mesura amb la policia local, un agent de paisà, i no ha donat resultat. Llavors, s'ha d'aprovar amb nous... Nous mètodes o noves... Nova manera, amb agent cívic. Molt bé, doncs passem el torn a Judit Cerdà, endavant. Sí. Algú ha comentat, ja no recordo ben bé qui, que s'hauria de reorganitzar, sectoritzar... Bé, això ja es va fer, veient que hi havia tants problemes de manteniment i que la percepció de la ciutadania era que no estava prou net, es va reorganitzar des de Medi Ambient i es va sectoritzar el poble, de tal manera que tal com ho fem ara és tenir el poble per sectors, es va determinar quina freqüència s'havia de passar per cada sector i quan es passa, què es fa? Doncs buidatge de papereres i pipicans, que no és menor, neteja manual, que vol dir recollir les coses més grosses del terra, això inclou el bufador, per exemple, i la màquina que passa aquella després del mercat, i es fa una especial atenció a parcs i a certs punts crítics que tots sabem que són conflictius. A part de tot això, també es va dotar més la partida, que per què no dir-ho, són 180.000 euros, tinguem-ho clar, el que ens hi gastem, uns 180, un complement els divendres, de tal manera que el que tenim contractat és que cada divendres es buidin tots els pipicans i totes les papereres. Evidentment que es pot fer més, segur, és qüestió de contractar més hores d'operaris, però realment jo estic una mica amb el que deia Lluís Cal, no és més net qui més neteja, potser que anem per no embrutar. Les papereres, si estan molt plenes, jo és que, no sé, jo quan vaig pel carrer tampoc necessito tirar coses grosses, per tant, per què les omplim tant? Doncs si és un paper o no sé què, t'ho poses a la butxaca i de repassada fem recollida selectiva, cosa que amb les papereres no passa. En quant a l'arbrat, bé, l'arbrat és un temazo també, que a qui el té davant no li agrada, a qui li agrada li cauen les fulles, cada tardor passa, sí. Ara el que està per fer-se és la licitació de jardineria, de fet ja s'estan fent els plecs, de cara al setembre. Per tant, és el moment que els tècnics diguin quan s'han de podar, com s'han de podar, perquè depèn molt de la poda, que els arbres estiguin bé o malament, i ha de ser, nosaltres creiem un tema tècnic, nosaltres apostem per, escolta, això és un tema tècnic, no pot ser que el polític digui m'agrada aquest arbre o m'agrada l'altre, ha de ser un tema tècnic. Vagi tancant, Judit. Val. L'últim, en quant a manteniment, estic d'acord que tenim, diguem, com diuen a la meva feina, un clar marge de millora. Per què? Perquè el pressupost que tenim no dona. El pressupost que tenim ara és just. Els ingressos que tenim tapen les despeses corrents. Capítol de l'1 al 7. No admet manteniment, el que entenem manteniment, el que dèiem, d'anar fent un manteniment que no ens faci córrer a vegades. Per tant,
a base d'aquests estalvis que hem comentat ja durant tota la conversa, és com nosaltres volem dotar aquestes partides per poder fer manteniment. Molt bé, doncs moltes gràcies, Judit. Cerdà, passem a Berta González, endavant. Molt bé. Respecte al si es fa un bon manteniment del municipi, jo aquest comentari que faré ho faig en to constructiu. Realment nosaltres, durant aquests darrers 4 anys, una de les queixes principals que ens ha arribat de molta població tonenca és precisament el mal estat dels parcs, el mal estat de, en general de Tona, que als parcs hi havia moltes queixes per als vidres que es trobaven, els parcs infantils amb mobiliari doncs, malmès, etcètera, etcètera. No? Llavors, clar, després de rebre aquestes fotos, documents amb què cadascú t'enviava, doncs, això, el que comentava, vidres, porqueria, brutícia, etcètera, no? I et comenten, jo he anat al parc amb el meu fill o la meva filla i m'he trobat doncs, aquestes condicions. Com es pot millorar la neteja de carrers i places? Nosaltres pensem que fer un pla de manteniment de parcs i zones verdes, organitzant, per exemple, la brigada, fent un diagnòstic de les zones més afectades i més brutes, i per tant aquí es detecta, on es detecta més incivisme, doncs reforçar també la neteja. No? Hi ha aquest incivisme també de caps de setmana, no? Doncs, per tant, reforçar la neteja, doncs, per exemple, els dilluns. En temes jardins i parcs públics, amb l'arbrat, ens ratifiquem, eh? Faríem aquest pla de manteniment de parcs i zones verdes, ho tenim molt clar. Per nosaltres serveix per fer un diagnòstic, en aquest cas, de l'arbrat, com pot ser, per exemple, el mal estat, situació de perill, etc etc. El que he dit abans, aquests darrers anys, en aquest tema també de jardins i parcs públics, ens han arribat moltes queixes, ens han transmet doncs, que els parcs estaven en molt mal estat, que hi havia molt incivisme també de cap de setmana i que, per tant, tot això s'havia de reforçar amb neteja, per exemple, doncs, el dilluns. No? En el tema de camins i entorn rural, doncs, primer, millorar el manteniment i millorar els camins rurals del municipi. Això passa per tenir, per exemple, desbrossats doncs, tots els camins rurals abans de l'estiu. També millorem el tema dels incendis, i desbrossar a la tardor en cas de que sigui necessari. Després, que els camins siguin transitables pels vianants, pels vehicles, perquè aquí a Tona ens agrada doncs, passejar, sortim a passejar, sortim amb bicis. Vagi acabant. D'acord. Tot això passa doncs, per un programa de manteniment com la diagnosi dels camins segons les temporades. Respecte als gossos, jo estic d'acord aquí també, és un tema educacional. A veure si també podem tindre aquesta part de responsabilitat, no? De dir, ostres, de pertinença, de dir, aquest poble és meu, me l'estimo, m'estimo aquest carrer, i el gos és la meva responsabilitat. Si jo passejo amb el meu gos pel carrer, tinc la responsabilitat doncs, d'agafar les seves necessitats i llançar-les on pertoca. Després, reforçar també el tema dels pipicant, d'acord? Tema molt important, perquè pensem que si es reforça el tema del pipicant, moltes de les caques que poden haver-hi pel carrer es poden posar, diguéssim, en aquest cas, en el pipicant. Sempre després netejant, també. I després ja acabo. Per últim. Pel tema de, per exemple, una proposta que tenim és a través del Pla d'Ocupació de la Diputació de Barcelona, doncs podem contractar un agent cívic que pugui fer un informe dels punts on s'hagi de reforçar la neteja, doncs en aquest cas de la caca. Ens quedem amb aquesta idea d'optar per un pla d'ocupació. Hem tancat la primera part d'exposició. Els demanaria ara, si algú vol fer un rebatre, comentar, puntualitzar, que siguin molt concisos perquè estem fora de temps i han de fer el minut d'hora, han de demanar el vot. Portem més d'una hora i mitja de debat aquí a la sala de la Canal. Algú vol fer una aportació? Josep Salom, per referència. Jo volia qüestionar... De manera molt concisa, sisplau. Sí, molt concís. El que ha dit la Judit Cerdà, en el sentit de que no es pot, no hi ha marge de millora, de destinar-hi més recursos per millorar la neteja, el manteniment i l'espai públic. Jo amb això no hi estic d'acord, perquè al final és una decisió política amb què es destinen els diners. Per segons què no hi ha problema, hi ha diners, i per segons què sembla que no hi pot haver. És simplement estar al capdavant de l'Ajuntament vol dir també prioritzar. Què prioritzem? Des del nostre grup prioritzem la imatge, la neteja, el bon manteniment, que el poble faci goig, que faci goig passejar per Tona, etc. I per tant creiem que s'hi han de dedicar més recursos. Molt bé, moltes gràcies per la concessió, Josep Salom. Josep Manuel García, endavant. Sí, jo volia completar una mica el que parlàvem del manteniment. Que dèiem que la brigada potser s'hauria d'ampliar. Jo faig una proposta i és... fa 12 anys que visc aquí a Tona, però jo soc de Vic, i seria recuperar el que hi havia quan jo tenia 14 o 15 anys,
que era l'escola taller. L'escola taller que podíem fer amb conveni amb el SOC, amb Diputació, amb la Generalitat, amb qui sigui, ja això ja ho veuríem, que joves i no tan joves poguessin aprendre una professió amb el tutelatge de la brigada, i amb això aconseguiríem tres coses. Un, la formació, tant de joves com gent de qualsevol edat. La segona, el reciclatge, perquè no oblidem que moltes persones amb la pandèmia, amb els ERIs, tot això, han perdut la seva feina i no troben de la seva feina que ells ocupaven, poder-se reciclar. I tercer, l'ocupació. Amb aquest conveni amb el SOC, per exemple, podíem aconseguir que tinguessin ocupació tant a la brigada, si cal, com amb altres empreses del poble. Molt bé, doncs moltes gràcies per aquesta aportació. Francisco Rivas, si vols fer alguna aportació. Jo estoy de acuerdo con Salón y creo que al final el ayuntamiento tiene que destinar y ser priorativo en lo que necesita el pueblo y sus terrenos, ¿no? Por lo tanto, Judith, ahí no estoy de acuerdo contigo. Y igual que se gastan en otras cosas o se dan subvenciones a asambleas o no sé qué, no sé cuánto, pues reducir según qué gastos en un sitio para llevarlo, para que lo vea el pueblo, sobre todo mantenimiento y limpieza, que es, vamos, yo creo que como en la casa de uno mismo, ¿no? Y luego, pues también hay que mirar y priorizar puestos de trabajo. A lo mejor sobran puestos de trabajo, yo lo sé, porque yo vengo de abajo y mucho alzo la cabeza y veo que en la oficina hay 30.000 puestos de trabajo y abajo estamos trabajando 10. Entonces, hay que también hacer un estudio si es compatible más puestos de trabajo en la oficina que más compatible puestos de mantenimiento. Sí. En cuanto a lo que ha comentado Francisco, del Josep Manel. Estoy totalmente de acuerdo, de hecho lo llevo aquí, es adaptar lo que era la antigua Cucafera, la Sala Muriel, para FP, vale. Formación profesional, porque todos los jóvenes, no, por desgracia, no salen genios. Entonces, todos aquellos pues, que no se les den ver los estudios, que tengan una alternativa en nuestro pueblo. Molt bé, doncs recollim la idea i passem a Lluigès, si vol fer una aportació extra. Vull comentar un parell d'aspectes que no havia comentat abans. Un pel que fa a jardins públics i arbrat, que s'obrirà una nova licitació del servei de gestió de tot el verd urbà. Llavors, amb uns plecs ben treballats, segur que milloraran molt tant els jardins públics com l'arbrat. I que també ens hem de plantejar, com deia en Josep Manel, instal·lar als parcs materials nous que requereixin menys manteniment, probablement. I pel que fa a camins i entorn rural, és evident que s'ha de treballar molt, que estan com oblidats, fora del cas, per això parlava de la modificació catàleg de masies, se'ls ha de portar aigua, se'ls ha de portar fibra òptica, i és evident que s'ha de mirar de fer un bon inventari de camins per millorar-los, perquè tinguin els accessos correctes. Molt bé, doncs moltes gràcies, Lluís. Judit Cerdà, si vols fer un afegit. Jo lamento que no estigueu d'acord amb mi, però clar, jo he estat regidora d'Hisenda i sé el que hi ha. I el que hi ha és el que hi ha i no, aquí no són els pans i els peixos. Val? Sí que és veritat que políticament es decideix. Per exemple, la vostra última legislatura vàreu decidir no dotar totes les partides de manco, per exemple, i ens vam trobar que a l'octubre ja no hi havia diners per pagar les factures. Això no és fer un pressupost. Això potser és molt vistós, però això no és tirar endavant. Nosaltres el que hem aconseguit ara és equilibrar, sanejar el que és el pressupost i almenys ara tenim les partides per passar l'any. El que passa que no són partides per fer, per exemple, tot el manteniment que voldríem. Tenim una partideta petita per contingències. Bueno, doncs abans no hi era i ara hi és. Per tant, el que hem procurat és que al pressupost anual hi hagi el que hi ha d'anar. Tot el que segur que ja sabem que gastarem, perquè és que són les lleis pressupostàries, vull dir, això no ens ho inventem. Un cop tens això dotat, pots anar per la resta. I per això, per nosaltres és tan important aquests estalvis que anem aconseguint de tot arreu per poder dotar partides com aquestes. I jo de debò que celebro que el manteniment i la neteja sigui el temazo, perquè, no sé, ostres, senyal que no en tenim de més greus. Per tant, bueno, doncs incidim-hi tot el que calgui, tant que sí. Molt bé, i Berta González, per tancar aquest bloc, si vol afegir alguna idea més.
Sobre aquest bloc, ho he dit, m'has vist que he anat molt ràpida, eh? Sí. Perquè volia que no em quedés cada cosa. Per tant, ara té un minut i mig, dos, si vol afegir alguna cosa més. No, sobretot en aquest bloc mateix, vols dir? Sí, sí, sí. Bueno, sobretot doncs, a fer incís en això, no? En que durant aquests darrers anys a nosaltres els inputs que ens han arribat per part dels tonencs i de les tonenques era aquesta necessitat, no? Volien anar als parcs, trobar uns parcs doncs, endreçats, nets, que estiguessin vistosos visualment, que estiguessin recollits, etc, etc. Per tant, això, per això he dit, faig el comentari doncs, amb aquest apunt constructiu, perquè realment són les queixes que a nosaltres ens han arribat, no? I per això doncs, fer aquests plans de manteniment, no? de jardins i de zones verdes especialitzats, doncs endreçar la part de la brigada, no? D'organitzar-la, de dir, ostres, quins punts tenim doncs, que estan més brutzatona, quins parcs tenim que necessiten doncs, un reforç i, per tant, doncs, treballar-hi molt, incidir molt, perquè realment ens ha arribat moltes queixes i molts inputs sobre aquest tema. Molt bé. I perdona que sí, acabi. Per tancar, perdona. El tema aquest que parlava abans, tema educacional sobre la caca dels gossos, etc, també és un tema d'empatia per la gent que neteja, perquè la persona que ve de neteja viària ja prou feina té perquè a sobre li donem més. Per tant, també aquesta part, a l'exercici aquest de, bueno, recollir el que pertoca, quan pertoca, perquè és la nostra responsabilitat, ens estimem el nostre poble i també tenim aquest sentiment de pertinença. Berta, i los que no recogen, ¿qué hacemos? ¿Los vamos amontonando? ¿Cómo? ¿Cómo, cómo? Hay personas que lo recogen en el pipicán, ¿no? Ya te acabo de decir. Y hay gente que no lo recoge. Espera, en este Paco. Caso, en la canal, lo estamos recogiendo personas que estamos allí. Hemos comprado nuestras herramientas, sí. Ya que ellos... El ayuntamiento, sí. No sé cada cuánto pasa, pero allí entonces haríamos montones de cacas de perro y sería aquello como pero ha si pasado me... hace años atrás, sí. Que no se podía ni caminar, daba vergüenza pero, sacar. Pero si me, has escuchado, si me has escuchado antes, el que yo he dit és farem un reforç, d'acord, d'actuació, per exemple, amb un pla d'ocupació, amb una persona que faci aquest reforç de dir, ostres, això està brut, ho netegem. Després, reforçar la neteja. He dit de reforçar la neteja, Paco, no sé si m'has escoltat sí, o no. Sí, no, perdona. Tanquem-ho aquí. Punts que hi hagin, fer aquest reforç. Tanquem-ho aquí perquè, com els deia, portem una hora i 40 minuts de debat. Ens queden molts temes al tinter, però hem de tancar aquí el debat i ens falta el minut d'hort. A mi demà segurament no sé si em faran fora de la feina perquè m'he carregat tota la programació del nou televisió, que no estava prevista allargar-ho tant. I com els dèiem, arriba el moment del minut d'or, un dels moments estrelles del debat en què els candidats i candidates podran demanar el vot directament a la ciutadania i explicar les seves propostes. Es diu minut d'or per alguna cosa, bàsicament perquè són 60 segons per demanar el vot. Els hi hem demanat que se'l preparin amb concreció. Respectarem aquest minut, deixarem una mica de marge, però si s'ha de tallar també es farà. El primer ordre d'intervenció ha sigut Aixequem, Esquerra, Junts, Tona Avança, PSC i PP. El minut d'or començarà del revés. Començarà Francisco Ribas i anirem anant cap a l'altre sentit de les cadires. La seva càmera, no sé si l'acaba d'apreciar des d'aquí, és la que li queda en diagonal. Si vol parlar a la gent que està a casa i si no també es pot dirigir a la gent de la sala. Per tant, com dèiem, Francisco Ribas pot començar. Antes de que empiece el minuto, sí? Yo quiero agradecer a al personal del ayuntamiento que me ha ayudado en esta campaña prestándome sillas, carpas y la atención de las chicas que tenemos allí, ayudándome a las distancias, porque yo, como siempre he dicho, no soy una persona políticamente que se dedique a esto, soy un vecino más que quiere llevar otras propuestas porque no está de acuerdo con muchas de los contrincantes que tengo hoy aquí. Fet l'agraïment, si us plau. El seu minut d'or comença quan comenci a parlar. Moltes gràcies. Molt bé. Buenas noches. Hoy me encuentro por tercera vez pidiendo vuestro voto para mi candidatura. He llevado a vuestras casas mis propuestas de limpieza, bienestar animal, mejoras de parques, de transparencia y un largo etcétera. Pero más allá de todas estas propuestas y de mi palabra de transparencia y buena gestión, quiero decir a todas las personas que vean este debate que solicito el voto a todas y aquellas que más allá de su ideología política aman a su pueblo y se sienten orgullosas de él. Que estén hartos de confrontaciones absurdas como hemos podido ver de aquí a años atrás.
ya que este municipio lo compartimos entre todos, vecinos, padres, amigos, hermanos, compañeros de trabajo y un etcétera. Por eso quiero recordar y recalcar que un pueblo sin respeto y sin valores por aquellos que conviven en él no es un pueblo ni sano ni feliz en su día a día. Si llegara a gobernar, esta etapa de odio, resentimiento, de rabia del pasado quedará unidad, gobernabilidad para todos y eso conseguiremos entre todos, o sea que lo mejoraremos. De ahí mi lema de campaña, entre todos podemos. No miréis solo mis siglas, no me juzguéis por expresarme en castellano, miradme como la persona que soy. Es la misma que llegó hace 22 años a Tona. Yo no he cambiado y jamás cambiaré mis valores, mi respeto, mi lealtad y mi fidelidad y mi esfuerzo. Lo siento, acabo. Ara és per a mi municipio i benestar i per a tots els habitants. Gràcies. És el torn de Josep Manel García per part del PSC. El seu minut d'or quan comenci a parlar. Endavant. Ja fa 4 anys que el PSC va tornar al consistori després de 12 anys de no tenir presència. El nostre lema fa 4 anys va ser a Tona, tots i totes sumem. Aquesta paraula, la paraula sumar, és la que ens ha acompanyat tota la legislatura. Nosaltres hem sumat sempre i sempre que les iniciatives han sigut bones pels nostres veïns i les veïnes, pel poble, i sense importar quin sigui el color polític del qui la presentava. Tornem a presentar-nos amb més ganes i disposats a treballar per Tona. Aquesta paraula sumar seguirà tota la legislatura que ve, però que aquesta vegada sumem per pensar en el futur. I per això ens hem de posar a treballar ara. Si voleu una persona que sigui protagonista, que sigui líder, que vulgui treure pit per les coses que fa bé, aquesta persona potser no seré jo. Però si voleu una persona que s'implica, que està al costat dels veïns, que els escolta i que atén les seves necessitats, voteu socialistes, voteu Josep Manel García. Molt bé, moltes gràcies Josep Manel García i ara és el torn de Tona Avança i de Josep Salom. Quan comenci a parlar, començarà el torn. Intentaré assenyar-me el minut perquè no voldria portar sobre la meva consciència que es facin fora. No, això ja ve d'abans, ja no hi ha res a fer. Molt bé. Endavant, Josep, quan comencis a parlar. Bona nit, doncs la majoria de donencs voleu un canvi. Sabeu que no podem continuar així 4 anys més. Jo vinc a fer aquest canvi. És un canvi en positiu, per millorar, per fer que torni a funcionar, que torni a ser un poble net, endreçat i ben cuidat. Gestionarem des del rigor i la solvència, també des del diàleg i el consens. Ens hi deixarem la pell perquè volem que Tona avanci de nou i que tots ens tornem a sentir orgullosos de viure a Tona. El 28 de maig va d'això, de seguir com fins ara o de votar el canvi de veritat que només nosaltres garantim. Si ja us està bé la situació actual i voleu que Tona continuï com fins ara, no em voteu a mi. Podeu votar Xequem, Esquerra o alguna altra opció. Però si com jo us estimeu Tona i voleu que torni a ser un poble viu, dinàmic, despert, un poble de champions, només hi ha una opció. Voteu Tona Avança. Moltes gràcies. Molt bé, doncs moltes gràcies a Josep Salom. Pràcticament ha clavat el minut, és d'agrair. Ara és el torn de Berta González per part de Junts per Catalunya. Junts per Tona. Junts per Tona. Perfecte. Tonencs, tonenques, som a l'equip de Junts per Tona. Som la novetat. Som un equip amb experiència, rodatge i bagatge. Som el compromís, els bons valors i el rigor. Junts per Tona us escoltarà, treballarà per vosaltres. Les vostres preguntes seran les nostres respostes. Les vostres queixes seran les nostres solucions. Junts per Tona treballa en constructiu i en positiu, sense rancúnies del passat. Treballem per un present, per un futur. Permeteu-me fer-vos una pregunta. Fem-ho junts? Gràcies. Molt bé, doncs moltes gràcies. Berta González, de Junts per Tona, i ara Esquerra Republicana de Catalunya amb Judit Cerdà. Quan comenci a parlar, començarà el minut d'or. Gràcies. Bé, doncs, tonencs, tonenques, em dirigeixo a tots vosaltres, tots i totes vosaltres, com a cap de llista d'Esquerra i amb molt d'orgull. Però aquí l'important no és la cap de llista, sinó la llista.
l'Albert Jofre per esports i manteniment, la Núria Sisó, que és arquitecta per urbanisme, la Núria Carbonès, que és mestra per educació i cultura, en Marc Crous, que és cap de vendes per desenvolupament local, tenim jovent del jovent republicà, tenim persones jubilades. En definitiva, tenim un gran equip. Això sí que és un gran, gran equip. Potser no hem sigut massa visibles a l'equip de govern, però és que no veníem a ser vistosos, no veníem a figurar, veníem a treballar. I això hem fet, arremangar-nos i treballar amb tot el compromís, tota la dedicació i tota la il·lusió, que aquesta és la que encara mantenim intacta des del primer dia. I això ens ha permès fer un programa, que el trobareu penjat a la nostra web, amb tot d'accions que creiem molt, molt necessàries per Tona, i més important encara, factibles. Hem fet un programa realista, tocant de peus a terra. Hauria d'anar tancant, Judit. Gràcies. Fa 4 anys us dèiem que s'avança per l'esquerra i és així, va ser així. Ara el que us demanem és la vostra confiança, perquè amb el vostre ajut el que volem és seguir transformant Tona, seguir sent útils. Som i serem útils per Tona. Gràcies. Molt bé, moltes gràcies a Judit Cerdà. I acabem amb Lluigès d'Aixequem Tona. Bé. Des d'Aixequem hem demostrat que una altra forma de governar és possible i volem millorar-la i consolidar-la. Volem fer possibles les regidories obertes perquè tothom que vulgui pugui participar o fer les aportacions que cregui convenients. Està clar que una forma de govern més àmplia i participativa comporta una presa de decisions que ben segur tenen una major qualitat que no que es prenguin de manera unipersonal. Tenim un extens programa molt adequat a les necessitats del poble i, a més, assumible. I estem sempre oberts a rebre les demandes de la ciutadania. Tenim un equip molt bo, amb gent molt preparada. Sense anar més lluny, dins dels 6 primers llocs de la llista hi ha 2 persones de l'actual equip de govern. Hi ha 4 persones que fa molts anys que treballem a l'administració pública, a sectors diferents, el que ens fa complementaris. En el meu cas, porto 43 anys treballant a l'administració pública, 35 d'ells a l'Ajuntament de Tona i 8 al de Vic. Hauria d'anar tancant, Lluís. És evident que tenim un bon programa i un bon equip per portar-lo a terme i per donar resposta a les necessitats que puguin anar sorgint. Per tot això, demano el vot per Aixequem Tona. Seguim. Molt bé, doncs, moltes gràcies per haver-se adaptat en aquest minut d'or tots els candidats i candidates. I amb això posem punt i final en el debat electoral organitzat pel 9TV i el 9-9, en aquest cas, dedicat al municipi de Tona. Moltes gràcies per la seva atenció, també a tota la gent que ens ha acompanyat aquí a la sala La Canal, i ens veiem. Fins aviat. We'll be right back.